els minuts de rigor, comencem. Jo sóc el Pere Gambinyes, sóc de Riudoms, ara estic com a regidor de la CUP a l'Ajuntament de Riudoms i com a conseller comarcal, i el Sergi Saladier, que la legislatura passada va ser diputat al Parlament per Tarragona, que és de Vandellòs, la Marta Lezgar i l'Oriol, que són regidors de l'Ajuntament de Reus, i la Marta i l'Oriol estan al Consell Comarcal amb mi, i l'Edgar està a la Diputació. Això s'emmarca, jo faré una breu presentació, parlarem de... Això s'emmarca en un objectiu que tenim marcat nosaltres de la meitat de la legislatura, a partir d'entrar al Consell Comarcal, que és que tota la feina que fèiem allí, però nosaltres la branca institucional creiem que sempre ha d'anar lligada al carrer, i per tant una de les coses que ens van marcar era explicar el que estàvem fent a les altres institucions, i aprofitant que tots som del Baix Camp, no? Tots som de la comarca, doncs hem anat fent, volem acabar aquests 4 anys d'haver passat per tots els pobles del Baix Camp, perquè amb altres pobles que hem anat, doncs, no sé quants anys de democràcia, no hi ha passat ningú, ni mai ha explicat el que es fa a la Diputació o el que es fa en el d'això. Moltes vegades van per inaugurar coses i d'això, però farem una breu explicació del que hem fet com a CUP amb aquestes tres institucions com a representants de la comarca. Serem breus perquè el que ens interessa és recollir opinions, queixes, propostes, suggeriments o dubtes que pugueu tenir. Vale? Això és el que realment ens importa, a veure què podem fer en altres o com ho podem vehicular, o a veure què podem investigar. Faran una breu explicació per al Parlament, per la legislatura passada en aquest cas, el Sergi, després l'Edgar, que ara està a la Diputació, i per últim la Marta del Consell Comarcal, vale? Era mi la pena i jo i l'Oriol, però com vam dir, d'omplir cartell i de venir tots, perquè entenem que bueno, era una mobilitat fàcil i allà els podem, perquè la gent ens identifiqui i ens vegi, vale? No tingueu cap reparo, no sé si hi ha, suposo que sí que hi ha algú de l'Ajuntament aquí, no voldrem. Nosaltres ho fem això per això amb l'objectiu de donar a conèixer la feina que fem i de passar per tots els pobles del mercat, i és això, fem una breu explicació, i lo interessant és que vosaltres després, doncs, de temes que us preocupin o que us puguin interessar del poble o de la comarca o de la zona, i si podem establir així un diàleg, un debat, vale? I sense més us deixo amb el xat. Molt bé, moltes gràcies per vindre. Jo intentaré ser molt breu, si no ja em podré cop de dolça, perquè està molt, per explicar breument, doncs, una mica d'on venim a nivell nacional, doncs, sobretot la legislació i el que no portem d'aquesta, doncs, que formalment doncs, ja ha començat, però doncs, estem en una mena doncs, d'impàs. Aclarir que soc de la comarca del Baix Camp, certament, administrativament parlant, judicialment soc del Partit Judicial de Falset i espiritualment del Bisbat de Tortosa, per tant, tinc una pota a cada lloc, per tant, no soc allò raça pura del Baix Camp, que diguéssim. Llavors, com sabeu, la legislatura passada doncs, va arrencar amb una majoria independentista, amb la qual hi havia un partit que va treure una coalició que va treure 62 diputats, però no tenien majoria absoluta per formar govern, necessitaven a l'altra part, que eren nosaltres, amb 10 diputats, i el primer, diguéssim, entrebanc que hi va haver doncs, era la configuració del president. No? Com sabeu, doncs, va haver tot el debat del mas sí i mas no, que en cert, afortunadament, doncs, vam dir mas no, i sobretot si anem veient una miqueta la trajectòria de l'expresident, no? Avui mateix ha anat a RAC1, i no sé si l'heu sentit, però ha vingut a dir doncs, que ja no es pensava que això de l'1 d'octubre, que anava en sèrio o què. Jo crec que vam fer molt bé d'apartar-ho, no? Però ja va ser un entrebanc molt fort. De fet, tractava aquest tipus d'estructures polítiques com és doncs, Esquerra o és PDeCAT o el que queda d'ell, és molt complicat, perquè són cultures polítiques molt diferents. Ells sempre valoren molt més, no? Pensem també en l'anàlisi que fem ara de la situació, doncs, com se senten no? en cada una de les circumstàncies des del punt de vista del manteniment del seu poder no? i de les seves estructures de partit. Ho utilitzen molt, no? com ara la CUP anem sempre més a camisa oberta, diguéssim, de dir, bueno, si un dia mostrem gent l'organització, és igual, l'organització és un instrument i en crearem un altre. No? Des del punt de vista d'esquerra, el PDeCAT, doncs, veus molt, no? sempre, els rangs interns, doncs, mantenir aquestes estructures de poder, mantenir, doncs, no? sempre controlada qualsevol situació que passi, per inestable que no sembli, i pensem que això és el que està passant ara, no? aquesta doncs, mena doncs, de por, per una banda, no? de dir, ostres, pot
potser no venien de la cultura política nostra de que és la policia pega i el poder està presona sempre que pot, nosaltres això ja ho sabem i potser ho estan descobrint ara i tenen aquesta por que els paralitza una mica, però per altra banda també hi ha, nosaltres ho dicem així, aquest component de ostres, anem a veure què passa, perquè nosaltres passi el que passi, volem mantindre les nostres quotes i les nostres estructures, tant si esdevé, doncs, sembla que el que diuen cada vegada més improbable la consolidació d'una república o si esdevé un, que sembla que és el que volen majoritàriament, doncs una mena de govern, diguem-li, post-autonòmic, no? Però estructuralment sí autonòmic, doncs en qualsevol d'aquests escenaris ells puguen mantenir una estructura de poder. Amb la legislatura passada, doncs vam arrencar amb aquestes dificultats, no? Pensem que afortunadament vam poder doncs, fer un pas al costat del president Mas. A partir d'aquí doncs, semblava que doncs, bueno, ja tenia una miqueta encarat la legislatura, però hi havia un problema, si recordeu, el programa de Junts doncs, sí tenia molt clar que si es guanyava doncs, aquell plebiscit i per tant implicava doncs, guanyar també en vots en aquell moment, doncs s'hauria un període de 7 de 18 mesos, al final del qual es declarava la independència. El fet que guanyéssim amb diputades però no amb vots doncs va fer que ningú tinguéssim clar com acabàvem aquests 18 mesos. Ells ja ho han dit, clar, si no hem guanyat amb vots, nosaltres també vam dir, no hem guanyat amb vots, i això era un plebiscit tal com s'ha de convocar. Pensem que afortunadament la CUP va contribuir juntament amb doncs, l'ANC, Òmnium, no? Altres entitats, després altres partits que s'hi van sumar a posar com una mena doncs, de fita final, no? De finalització d'aquests 18 mesos, que era un referèndum. Que diu, bueno, si no hem guanyat en vots, però hem guanyat en diputats, podem anar avançant doncs, cap a aquest objectiu i que mira un referèndum per no dirimir si som més del sí o més del no. I aquest va ser únic i exclusivament el nostre objectiu de legislatura. Fixar aquest referèndum i treballar per ell, per poder realitzar i, evidentment, després poder implementar els seus resultats. Va costar molt, també, això de consolidar. Costa molt doncs, tindre el compromís polític. Recordeu que vam dir no uns primers pressupostos perquè no hi havia aquest compromís polític de que es faria el referèndum i nosaltres vam dir uns pressupostos que només són autonòmics, evidentment, estan dins del marc polític i econòmic de l'estat espanyol i que a més no contenen cap element de fixació d'aquest referèndum, que era el nostre compromís polític amb Junts pel Sí. Recordeu que va haver fins i tot una qüestió de confiança del president que es va sotmetre doncs, perquè no li vam aprovar aquests pressupostos i d'aquella qüestió de confiança que després doncs, va possibilitar que aprovessin aquells pressupostos una mica com estan contracor era que va acabar la seva intervenció dient referèndum o referèndum no? I un cop no som tindre aquest compromís polític que sí que hi hauria de referèndum juntament amb unes partides que agraven el pressupost que evidentment nosaltres ja vam dir que era una excusa, no? I en aquest cas va ser una coacció, podríem dir, no? A la CUP, de dir, si no us aprovar el pressupost, no hi haurà referèndum. Quan tothom sabia que així ha sigut, que el primer que faria el tribunal espanyol seria suspendre la partida del pressupost, i això és el que va fer. Per tant, el referèndum s'ha fet sense la partida del pressupost corresponent al referèndum. Però bé, va ser doncs, un tràngol que vam haver d'assumir, perquè doncs, el compromís polític per part nostra era molt alt del referèndum i si l'amenaça era que si no aprovava aquests pressupostos no hi havia referèndum, nosaltres tampoc podíem ser doncs, l'escull que impedís fer aquell referèndum, tot i sabent, com s'ha demostrat, que no era imprescindible aprovar els pressupostos per realitzar-ho. I l'última part de la legislatura, doncs, un cop aprovats aquests pressupostos, doncs, ja va ser doncs, bueno, la burocràcia típica institucional del Parlament, no? De les comissions, dels plens, que va ser tot el primer semestre del 2017, que a nivell nacional doncs, o a nivell de compromís respecte al referèndum doncs, va servir doncs, per anar fixant la data, per anar consolidant aquest compromís, tot això va costar molt, perquè havíem anat presentant continuament i havíem de fixar la data, bueno, ens vam fer els ronsos. Tema materials, com està, l'organització, costa molt. Però bueno, al final vam passar l'estiu i vam poder doncs, celebrar aquest referèndum amb tot com va anar, i ho sabem, no cal explicar i entretindrem-nos amb això, i nosaltres diguéssim convençuts i convençudes de que el resultat s'havia doncs, d'implementar. I com sabeu, doncs, el final és d'octubre, doncs, també doncs, aquesta confusió
desconcentració i aquesta falta de compromís, no, per part de Junts pel Sí, encara en coalició. Primer, aquell no nat de declaració del dia 10, no? Nosaltres, com sempre, no? O quasi sempre, ja van dir unes coses i a última hora van unes altres, com a tot el país, eh? És a dir, no som més que el que ens passa a la CUP, el que ens passa a tota la gent, no? Que estem doncs, seguint tot això, que és que no, el dia 10 havia d'haver la declaració i una hora abans ens diuen que no hi havia la declaració. No us ho dic això. Després va haver aquell, no, que coitus interruptus, de dir, bueno, sí però no, la suspenc, i després van dir, no, escolta, això no és seriós, no? El país jo crec que també doncs, va reaccionar, i al final doncs, se va aconseguir aquesta declaració el dia 27, però després ens van enviar tots cap a casa, no? I doncs ho actuem que som la nostra part d'autocrítica, de dir, no, si no vam ser prou hàbils de mantenir d'alguna manera aquell esperit no viu, de dir, doncs anem a consolidar aquesta república, però també és evident que si els que institucionalment no, estaven ocupant el poder en aquell moment, que són juntament amb el carrer qui havíem de fer no, aquesta coalició de, per mantindre no, viva aquesta república, doncs no hi eren, perquè van decidir que no es podia o no es podia o no se sabia defensar, us van dir a tothom no, que no tenien les estructures d'estat famoses o prou preparades o que les que mínimament podien tindre preparades no estaven en disposició d'implementar-les, quan a nosaltres doncs, se mos havia dit, i pràcticament com a tot el país, doncs que sí, que tot això estava bastant pautat, no? Les converses que nosaltres teníem a més, doncs se mos informava, no? Doncs que en territori doncs, hi havia això o altre, que en economia hi havia això o altre. També com a autocrítica, de dir, potser no vam ser capaços d'implementar, perquè crec que com a país, no? Prou mesures de seguiment i de validació de que això certament no? Estava fet o no estava fet, no? Nosaltres mos fiàvem del que mos diuen, perquè com tothom, i quan va ser l'hora de la veritat, doncs, el que va passar, no? Doncs uns cap a Brussel·les, uns altres cap a Madrid a declarar, i ens van deixar tots doncs, una miqueta sense defensar aquesta república. I jo crec que des de llavors estem igual. Hi ha hagut les eleccions pel mig, la gent ha donat molta confiança electoralment doncs, als grups, diguéssim, que a primera línia doncs, han patit més aquesta repressió, des d'aquest punt de vista doncs, això també és positiu, no? Perquè mostra que país, doncs, no solo de gent, no? La gent que està exiliada o la gent que està a la presó, nosaltres electoralment diguéssim no ens va anar molt bé, però diguéssim que tampoc és una cosa que ens preocupi excessivament, però diem, doncs, és igual si són 4, que 20, que 12, que 0, som una eina més doncs, al servei del que haguem de fer. I això que hem de fer doncs, ara és que les quatre diputades de la CUP, doncs, el que ens diuen i anem parlant, doncs, bueno, són com una mena d'espectadors de luxe de primera línia. No ho es duen massa res, sí que abans d'aquest no anat de legislatura o no anat de república del ple doncs, de no investidura, doncs, sí que més o menys alguna cosa se'ls havia anat dient, que semblava que apuntava cap a la consolidació d'unes doncs, certes dinàmiques i estructures republicanes, però que a partir d'aquest no ple d'investidura, zero, és a dir, no absolutament res. Pregunta, diu, és que no podem explicar massa res, perquè és que s'estan diguéssim barallant i discutint entre ells, no? Entre Esquerra i Junts per Catalunya, que no és el mateix que PDeCAT, perquè també PDeCAT està en una altra òrbita, que seria doncs, més proper a les tesis d'Esquerra, de fer una legislatura més autonomista, no? Amb algun guinyo republicà, però sense marejar massa la perdiu, i en canvi Junts per Catalunya, del que ens diuen, doncs, van més forts en el que seria no? la validació no? d'aquesta república. I a partir d'aquí, doncs, és que tampoc podem dir massa cosa més, perquè és que ja dic, no ens diuen res ni com ho volen encarar, ni com se vol fer l'investidura, ni si hi haurà una línia doncs, més clara cap a la república, o si hi haurà una via més cap a l'autonomisme. Nosaltres, doncs, a partir del que ens diguin, com sempre hem fet, doncs, assemblàriament decidirem el que haguem de fer. Inicialment doncs, semblava que si l'aposta era rupturista, no? Puigdemont, president, recuperació de l'esperit del 27 d'octubre i anar tirant per aquesta via republicana, doncs, la CUP doncs, estava disposada doncs, a donar els seus 4 vots o les seves abstencions, el que calgués per tirar endavant cap a aquesta via, i a partir del que ens diguin doncs, acabarem de valorar si veiem que és una cosa molt autonomista, doncs, ho podrem valorar més aviat que no li donem suport, i si és una cosa doncs, més republicana, doncs, evidentment, hi donarem suport. I aquesta és la situació a dia d'avui.
Reus, actualment també soc diputat de la Diputació de Tarragona i tinc la, no sé si dir sort o la particularitat, que vaig començar el primer any i mig de mandat sent conseller comarcal i aquest segon any i mig, el segon any i mig de mandat que he estat a la Diputació perquè el David Vidal va plegar i el vaig substituir jo. I això em dona, com deia, no sé si la sort o què, la particularitat que he pogut veure tres institucions de tota la demarcació i em permet tindre una perspectiva. Això en principi hauria de ser positiu, perquè com més perspectiva tinguis, més capacitat de treballar bé tens. El que passa és que aquesta perspectiva l'únic que ha generat és frustració i emprenyament de veure com funciona absolutament tot. El Sergi sempre explica la part de Parlament, que potser és la part més morbosa i que és més divertida d'escoltar i de xerrar. La Marta, l'Oriol i el Pere sempre expliquen la part més pragmàtica i pràctica del dia a dia del Consell Comarcal, que és el que té més vinculació i efecte sobre els municipis, i a mi em toca explicar una mica de la Diputació, que tothom sap què hi són, ningú sap ben bé què s'hi fa, ningú sap quin paper té, i des d'aquest petit emprenyament que sempre porto a sobre, en aquest sentit, no sempre estic enfadat, però en aquest sentit doncs, intentaré explicar ben bé què és, quines funcions fa i com funciona realment. Si us expliqués, per exemple, com funciona la Diputació de Barcelona o altres diputacions de la resta de l'Estat, doncs seria molt interessant, segurament no acabaríem, perquè hi ha projectes molt interessants, molt xulos, que tenen molt bon efecte sobre la població. En canvi, aquí a la Diputació de Tarragona us puc parlar d'un pressupost de 150 milions d'euros i us puc parlar de tres competències, carreteres, que ara en parlarem, perquè de fet hi ha una campana a Vilaplana, l'altra és escoles d'art i de música, no sé si sabeu, hi ha una escola d'art i de música de la demarcació de Tarragona, i subvencions. Això no és ben bé una competència, però us asseguro que és la principal competència d'aquesta Diputació. Com deia, no funcions molt de pressupost, Consell Comarcal, moltes funcions, de fet totes les funcions que no pot tenir Vilaplana com a municipi, les fa el Consell Comarcal, i gens de pressupost. Una curiositat és que el dia que vaig plegar al Consell Comarcal per anar a la Diputació hi va haver un alcalde d'aquí del Baix Camp, que no me'n recordo qui era, us ho asseguro, que em va dir que em recorda tant de nosaltres. Vaig pensar, què diu aquest home, no? Què deu voler dir? Ho vaig entendre a la primera comissió que vaig participar, ho vaig veure. Què hi ha al Consell Comarcal? Alcaldes dels pobles petits. Principalment alcaldes de pobles petits. El govern del Baix Camp ara us ho explicarà a tothom, menys nosaltres i Ciutadans, diria, a hores d'ara, i a la Diputació de Tarragona hi ha els alcaldes, i dic alcaldes, en masculí, de la demarcació. Ho dic així perquè de 27 persones que som electes a la Diputació de Tarragona, crec que hi ha dues dones i crec que som 5 que no som regidors, que no som alcaldes, és a dir, hi ha 20 i escaig alcaldes. No sé si pensareu que a Tarragona, a Reus, a Salou, a Calafell no hi ha feina. Jo crec que n'hi ha molta, moltíssima, segurament. Doncs els alcaldes d'aquests municipis estan a la Diputació. Què creieu que hi deuen fer? Treballar pel dia de la demarcació? Segurament no, segurament no, segurament ben bé que no. Què veiem que dir? Que a més el pacte és PDeCAT i Partit Socialista, que pot estar molt bé, però aquests dos partits han tancat relacions arreu. A dir no, segurament és perquè alguna cosa passa. Una d'elles, Jocs del Mediterrani, per exemple. Us parlava de tres competències. La primera, jo sí que intentaré ser molt breu, perquè l'objectiu és que tingueu perspectiva en això i no t'enredem, i que parli menys, principalment. Carreteres. Fa setmanes es va inaugurar el final d'aquest tram de carretera, no? Que va ser per Mas Pujols i l'Aleixar. Jo crec que això és una cosa normal, no? Que hi hagi tres municipis que tenen una carretera que té molts anys, que l'has de renovar. Bé, doncs si amb una qüestió normal com aquesta, no sé per què aquí van haver gegants, gralles, autobusos d'electes de tota la demarcació, periodistes venguts de tot arreu, com si s'hagués inaugurat un palau de no sé. És a dir, o és una qüestió normal, o aquí només estem fent això molt de cara a façana. No? He de dir que amb el Departament de Carreteres, com que és un dels departaments que més diners mou, perquè evidentment les reformes de carreteres són molt cares, vam intentar parlar-hi des del primer dia i vam trobar un tècnic que hem pogut treballar molt, un, i cada vegada que tenim dubtes, que tenim coses, el toquem, al moment podem trobar-nos i xerrar, i per tant aquí és una cosa molt positiva que hem trobat un tècnic. Ara, ens ha salvat moltes coses perquè com a mínim les podem entendre, encara que després hi hagi coses que no les compartim, però com a mínim les podem entendre, cosa que no ens ha passat amb altres temes. Després tenim les escoles d'art i de música, i només us
us posaré un petit exemple. Hi ha dues batalles principals en aquest tema. La primera és que si no volen massa els preus, perquè sembla ser que només els rics fan música i art, no volen massa els preus perquè tothom en tingui accés, que això ja és una batalla que dona per perduda, sempre demanem que hi hagi beques, però beques explícites, que es publiciti que hi ha beques, que si algú vol estudiar música o art, sàpiga que si no té prou recursos es pot apuntar igual. La resposta és que no. La resposta és que si hi ha algú que vol fer música o art i que ho justifiqui que no té prou diners, ja trobarem la manera. Quan algú diu ja trobarem la manera, vol dir que és una cosa totalment arbitrària, que ja veurem si ho fem, depèn de qui sí, depèn de qui no. L'altra cosa que és curiosa, només a tal d'exemple, 500.000 euros l'any, quin pressupost hi havia a Vilaseca, a Vilalba, no ho sabem? No, no ho sé, de veritat, eh? 600.000. 600.000? Doncs hi ha un conservatori de música a Vilaseca, senyor Poblet, president i alcalde, 500.000 euros pagat per aquest, per la Diputació. És un petit exemple, no? Els preus del conservatori de Vilaseca, evidentment, no sé la gent, jo no me'ls podria pagar. La Diputació és una altra batalla, no? Que està molt bé que una institució com és la Diputació, si té diners, aposti per fer escoles de música i escoles d'art, el problema està en que els faci el municipi del president, pagant absolutament tot i a uns preus abusius. No? Tercera, subvencions regulars i nominatives. És una altra de les batalles, amb això acabarem. Evidentment, com que hi ha diners i subvencions, hi ha línies de subvencions que són evidents que han d'estar a la Diputació, molt bé. El problema està en que hi ha altres municipis, altres alcaldes, com és el cas de Riudoms, el senyor Cordet, vicepresident de la Diputació, alcalde de Riudoms, que es presenta les subvencions regulars, i si a mig procés quan les subvencions regulars ja presentar-te. Primera, perquè peses bé quan les cobraràs, segona, has de fer moltes justificacions, has de fer molts permisos, etc. Però si a mig procés, com que tu et vius al president, aquesta subvenció regular de la dona nominativa, és a dir, ha dit, doncs et retires del procés de la subvenció regular. No sé quantes vegades ho ha pogut fer això l'Ajuntament de Vilaplan, no ho sé, potser hi haureu de posar vicepresident també de la Diputació. No? Llavors, a tot això vam dir, bueno, això tota la vida funciona així, els ajuntaments ens hem trobat des que ja vam entrar fa molts anys, hi ha hagut una dinàmica opaca i fastigosa treballar en aquest sentit, que sempre han aprofitat els mateixos i els mateixos han sortit perjudicats, doncs com a mínim intentem veure qui hi ha al territori que està treballant, què podem fer, i anem a fer propostes que la gent se'n pugui beneficiar i si com a mínim generem una dinàmica alternativa vist que tot això no hi haurà manera de canviar-ho i més sent una sola persona a la Diputació. Doncs bé, vam fer les primeres mocions que vam presentar des de que vaig entrar, eren mocions molt concretes, amb dir, ostres, anem a proposar coses simples, dient com s'ha de fer, d'on treure els diners, quant costarà, com ho pots aplicar, quin dia, pràcticament de quin color podia anar la gent vestida. Doncs ens van dir que qüestions tan tècniques que no les podíem proposar perquè fèiem trontollar la dinàmica del dia a dia. Llavors vam proposar coses molt més obertes. Vull dir, escolta, tinc aquesta idea, me la fico així, a l'ample, perquè vosaltres l'apliqueu com considereu que s'ha de fer, ja que segons que només en sabeu. La resposta va ser que coses així potser no tan obertes no tenien sentit proposar-les. Vam dir, ostres, fem altres propostes. Llavors, sempre hi havia alguna excusa simple perquè ens diguessin que no. I sistemàticament se'ns ha votat en contra d'absolutament tot. I no és cap exageració, absolutament tot. I ja, per acabar, perquè tingueu la meva emprenyament de al principi, us explicaré, us llisto 5 o 6 propostes que hem fet i que se'ns ha dit que no amb diferents motius. Primera, per les escoles de música, que he comentat abans. Que els estudiants i les estudiants de les escoles de música els cap de setmana facin concerts a places dels municipis, siguin on hi ha escola de música o no. La resposta va ser que cada centre té el seu pla d'estudis i que potser això no hi cabia. Una, no? Que tant de turisme, que sempre ens agrada tant parlar, que millor que agafar estudiants i posar-los a les places a fer concerts. La gent estarà contenta i la gent fa pràctica i a més es promociona. Doncs, tirem una excusa. Vam proposar fer protocols utilitzant els tècnics de la Diputació, protocols perquè les festes majors siguin inclusives. Parlem d'accessibilitat per persones amb mobilitat reduïda, parlem de sostenibilitat, del producte que s'utilitzi. Parlem de fer una llista de recursos d'artistes dones, per exemple, perquè n'hi ha molt,
ser possible. Vam proposar solucionar la malaltia de les oliveres mil·lenàries, que a baix de les Terres de l'Ebre n'hi ha, ni és nivell de turisme, no sé quina excusa de més se'ns va dir. Hem parlat de la moratòria dels parcs eòlics, hem parlat del riu Siurana, hem parlat de la targeta Moneder, és una proposta que vam agafar de la Diputació de Barcelona. Que la gent que no té recursos i ha d'anar a un menjador social, no cal que vagi a fer cua amb un menjador social amb la canalla, que estigmatitza i que estiga i humilia, sinó que tingui una targeta, que amb aquesta targeta pugui anar a determinats establiments i comprar determinats productes, i és una manera d'empoderar la gent. Ens va dir que això no era possible, però si és una proposta vostra de l'altra Diputació. Hem fet propostes de memòria històrica, copiades de la Diputació de València, o mana el PSC, se'ns va dir que no sé quantes coses, i els meus diuen, bueno, doncs és la vostra proposta d'allà, només perquè entengueu com funcionen aquestes coses. No us volia explicar com funcionen, ara és dos i després tot que seguim. Bé, doncs bon vespre, jo sóc la Marta. Us explicaré una miqueta, doncs, seguirem una miqueta amb la mateixa frustració que us ha explicat l'Edgar. La CUP realment, quan entra a les institucions, té certa frustració, i això és així. Però és la contradicció que també nosaltres hem d'assumir quan la CUP, que es caracteritza per ser un moviment de lluita al carrer, pren el pas d'entrar-hi a les institucions i d'assumir tot el que suposa entrar dins d'unes dinàmiques, uns mecanismes que totalment obsolets i que avui en dia no tenen cap capacitat d'incidir a la ciutadania. I bàsicament, doncs, el que ens hem trobat, en el seu moment ens vam trobar als municipis, quan accedim a entrar en els municipis, al Parlament, i quan ara doncs, també ho estem veient amb aquests organismes supramunicipals que fins ara no coneixíem. No? I com bé us ha dit l'Edgar, la Diputació i després també el Consell Comarcal. El Consell Comarcal, també ho he dit, no repetiré, però crec que és bo aclarir-ho. El Consell Comarcal té moltíssimes competències, però bé, com ha dit l'Edgar, no té dinerets. No té dinerets. Moltíssimes competències quan en el seu inici el Consell Comarcal el que ha de fer és mancomunar, no?, una sèrie de serveis dels municipis i sobretot d'aquells municipis més petits per tal de donar servei amb allò que aquell municipi no hi pot fer front, doncs com un exemple clar, amb petits pressupostos. Què passa? A més, quan entrem al Consell Comarcal, el Consell Comarcal no s'hi entra en votació, sinó entrem al Consell Comarcal de les Diputacions, no?, pels vots i per la quantitat de regidors i regidores que es tenen als diferents municipis de la comarca i a la Diputació a nivell provincial. El Consell Comarcal, us diré, segur, potser sí, ja ho sabeu, però la quantitat de serveis que hauria d'oferir als municipis i que en un primer moment els ofereix, però que de la nostra experiència és molt qüestionable de la manera que ho ofereix. Per exemple, una temàtica i un espai que és molt, molt important pels municipis doncs és el que fa referència als serveis de la comunitat. És a dir, des del Consell Comarcal s'ofereix transport escolar, s'ofereix el menjador escolar, les escoles de música del municipi, ajuts i beques, el tema de l'habitatge, una sèrie de serveis que doncs bé, se gestionen i se centrifiquen doncs, des del Consell Comarcal com a ànim d'això de mancomunar aquest servei. Tenim serveis al territori, tenim el servei de transparència, tenim serveis de reglament del règim interior, com funciona la comarca. Tots aquests serveis, però, només formen una petita part del pressupost del Consell Comarcal. A la Diputació surten els calés per les orelles, el Consell Comarcal us direm que és una tercera part del pressupost de la Diputació. Si la Diputació parlem de 159 milions d'euros, al Consell Comarcal ens trobem que tenim doncs, uns 45 milions. Però uns 45 milions, que en certa manera es pensaria que aquests 45 milions doncs formen part d'aquestes doncs, competències que hauria de el Consell Comarcal. Però és que d'aquests 45 milions, de la pròpia institució com a Consell Comarcal, no, només en tenim entre 11 i 12 milions. I ara us preguntareu on van destinar els altres dinerets. Doncs els altres dinerets, doncs, que és
quasi 34 milions d'euros són els que gestionen les empreses comarcals, que són la que ofereix el servei de residus, que després de casa una conversa amb el Pere en podrem parlar. Per tant, tenim moltes competències, però unes competències realment molt, molt desaprofitades. Fins al punt desaprofitades en què, com a ànim que tenim la CUP de fiscalitzar, no? i de aixecar les catifes, que sempre hem dit, no? La nostra funció que sempre ens hem plantejat en un inici quan coneixem, quan intentem entrar dins una institució i no la coneixem, és aixecar les catifes, obrir finestres d'aquella institució i treure-li una mica l'olor de naftalina que aquestes institucions tenen quan a més sempre s'han gestionat de la mateixa manera per les mateixes persones i doncs això. Només per treure rèdit electoralista, perquè després amb quatre anècdotes entendreu per què. Doncs bé, intentem fiscalitzar, però malauradament dintre de el que és fiscalitzar la gran quantitat de diners que va a les empreses comarcals, nosaltres no ho podem fer. Per què? Doncs us explicarem una escena que ens va sorprendre molt el primer dia que vam arribar al Consell Comarcal. Es veu que allà al Consell Comarcal, bé, tots els partits estan a govern. No hi ha oposició. Ara sí. Ara, a conseqüència del 155, el PP ha sortit del govern. Però encara ens queden els socialistes. Però encara hi ha, ara a Reus, una candidatura localista d'un senyor de Reus, que va allí a aguantar una cadira. I us ho dic així sincerament, aguantar una cadira. És una persona que cobra 70.000 euros i aguanta una cadira, igual que l'aguanta en l'Ajuntament, però és que allí encara més. Doncs el govern del Consell Comarcal ha estat format per PDeCAT, Esquerra Republicana, Partit Socialista i en el seu moment el PP i ara Reus. En el moment que tornem un nou mandat, entrem la CUP i Ciudadanos i ens mantenim a l'oposició. Però, si volem entrar dins de la fiscalització de les empreses, el senyor president del Consell Comarcal ens va obrir la porta del seu despatx, ens va fer asseure tal com estem aquí, ens va tancar la porta i ens va dir: si voleu entrar dins de les empreses municipals, els consells d'administració, heu d'entrar a govern. I així van les coses. Òbviament, la CUP no funciona així, per tant, no formem part d'aquests consells d'administració. Això sí, vam aconseguir doncs, que es creés doncs, una comissió, això sí, una comissió dins de les comissions que fan un seguiment de les diferents competències del Consell Comarcal, que és una comissió de seguiment de les empreses. I allí doncs, tenim aquest espai, que per sort el Pere doncs, té aquest espai com a representant en aquesta comissió d'intentar fer les preguntes que bonament podem fer i que bonament, si de cas, se'ns responen. Fins al punt, doncs també, que les úniques opcions polítiques, i ara els de Ciudadanos també s'han apatxugat, això és a la seva dinàmica, com vam arribar només els dos únics grups de l'oposició plantejaven mocions. Mocions vol dir doncs, impulsar doncs, propostes al Consell Comarcal per tal de fer, això sí, una mica de feina. Una mica de feina també, perquè a nivell anecdòtic també és molt, molt visual, ens vam quedar sorpreses en el nostre primer ple al Consell Comarcal quan vam veure que era un ple, un plenari, que només va durar 10 minuts. 10 minuts de rellotge. Ara, amb les mocions, doncs entendreu que entre la discussió, entre que s'aprova un acord, doncs bé, ja podem justificar una mica més el sou d'aquestes persones i d'aquests alcaldes, que alcaldes i alcaldesses, sí? Que òbviament és una evidència que el Consell Comarcal avui en dia, com està organitzat, nosaltres casolanament li diem que és com una mica les menjadores de segons quins alcaldes i alcaldesses. Perquè és així. O sigui, ara, de 10 minuts d'escalfar una cadira i marxar, doncs ara, pel fet de treballar-se una mica les propostes, que n'hem generat moltes des de que estem allà, doncs al final els plens doncs, duren potser sí una mica més.
o fins al punt, però, que aquestes funcions, no totes, però, per exemple, en l'àmbit que a mi, dintre de les comissions que anem representant i ens anem combinant, les tres persones que estem aquí al Consell Comarcal, doncs també presentem mocions que moltes vegades tampoc no arriben a les persones que les han de desenvolupar. És a dir, no arriben tampoc a experiència pròpia, com a consellera comarcal, mocions que no arriben a les persones tècniques que han de complir l'acord d'un plenari comarcal. Com per exemple, la CUP va presentar una moció en què, emmirallant-nos amb una proposta que també vam presentar a l'Ajuntament de Reus, creiem que era bo que la féssim extensiva als diferents municipis petits de la comarca. I sobretot era per fer front a les agressions sexistes en les festes majors de la comarca. A Reus va presentar una proposta així, va tenir bona acollida, es va crear un protocol i vam crear doncs, que amb les diferents festes majors que hi poden haver a la comarca que es poguessin implantar a partir d'ara en les festes majors. Una bona iniciativa, a més, amb una calendarització, doncs, per casualitat, la tècnica es veu que també havia pensat en aquesta opció, però no era coneixedora que aquesta moció havia estat aprovada al plenari. Jo mateixa vaig tenir una reunió la setmana passada amb aquesta tècnica, però aquesta persona no, la seva representant dins del Consell Comarcal, alcaldessa i també consellera i després també presidenta del Consell Consultiu de Dones, no li havia fet extensiva aquesta informació. Per tant, ja també no m'estendré gaire, són institucions amb una tradició molt d'interessos personals, que funcionen molt per clientelisme, molt per clientelisme. És a dir, jo hi sóc si tu em dones, jo et dono si jo hi sóc, i és així, és l'experiència que hem pogut tenir, fins al punt doncs, que també la nostra primera moció quan vam entrar va ser que almenys per obrir aquelles portes físicament d'aquella institució com és el Consell Comarcal, doncs ara teniu l'oportunitat que podeu seguir els plens del Consell Comarcal. A veure, molt alegrets no són. Jo preferiria mirar una sèrie o una pel·li, però bueno, també és que us hem de dir, us hem de ser una mica honestes en això. Però, si us ho voleu entrar a les coses, ara teniu l'oportunitat que podeu servir els plens per streaming i fins i tot també doncs, es graven les videoactes dels plenaris, que és interessant de veure doncs, com funciona aquesta institució. No crec que mereixi la pena doncs, allargar-nos molt i si teniu alguna pregunta, a més potser en alguna pregunta sobre també el pla no, d'actuació comarcal, que també a força de nosaltres també d'entrar-hi s'ha pogut no, posar damunt de la taula, creiem que era una iniciativa bona perquè és això, avui en dia no hi ha una anàlisi real del territori i és el que és la mancança que té aquesta institució, tal com us he dit, us recullo, com que funciona de manera clientelar, no hi ha una anàlisi real de les necessitats pròpies de cada municipi, val? És a dir, sí que hi ha una diferència entre de com analitzem, per exemple, els dos municipis més importants de la comarca, com són Reus i Cambrils, sí? Però tampoc no hi ha una anàlisi de la resta de municipis. I fins ara, per exemple, una ciutat com Reus, encara des del Consell Comarcal se li gestionava l'EAIA i el Servei d'Atenció a la Infància i l'Adolescència. Des del Consell Comarcal no ha sigut fins ara que, perquè per llei, aquells municipis de més de 110.000 habitants, la competència es pot absorbir de manera municipal, però... Més de 20.000 habitants aquesta competència doncs, pot ser absorbida des del municipi. Però fins ara també la seguia gestionant el Consell Comarcal. Un Consell Comarcal amb molt poc pressupost i que a més ha d'afrontar doncs, aquelles despeses dels municipis més grans en detriment
d'aquests municipis més petits. I gràcies per escoltar-nos i si tenim alguna pregunta, doncs benvinguda serà. Jo aclariré una cosa perquè s'ha deixat de dir. La clau és la Diputació, perquè és una estructura d'estat, té els calés i té poques competències, el Consell Comarcal ha de fer totes les competències de la Generalitat als pobles i té poc pressupost. Dels 45 aquests que tenim, que dèiem que té el Consell Comarcal, 10 són del propi Consell Comarcal, que són ja els serveis socials, el transport escolar, que es manté, que són calés que reben de la Generalitat i que gestionen, i els altres 30 i pico són les empreses comarcals, que aquí n'hi ha 3, bàsicament. Secomsa, que és la brossa, Secomsa Gestió, que és la brossa al rebuig, com si diguéssim, una és l'autocostatge, i l'altra és com aigua, que ara porten el cicle integral de l'aigua, les depuradores, potabilitzadores, i ara ja estan entrant a gestionar piscines. Vale? Han fet un entramat a Secomsa i Secomsa Gestió, són 100% públiques, hi va haver un rescat perquè hi va haver una inversió i això sí que és un control 100% públic, i com aigua el 51% és del Consell Comarcal i el 49% és de Sorea, o sigui ACPA, Aigües de Barcelona. Aquestes tres empreses, com bé diu la Marta, com que no estem a govern, no hi podem entrar, ni estem als consells d'administració, ni estem a les comissions executives, ni estem amb totes aquestes mandingades que és on se prenen les decisions, i bueno, ens van ficar la comissió aquesta d'estudi i seguiment, que simplement ens passen els papers del que es parla allà per estar informats. Vale? I llavors quan es veuen certes coses, doncs hi podem anar. S'ho diré en el sentit que bueno, i el clientelisme, tant a la Diputació com al Consell Comarcal, sí que es veu, nosaltres també durant molts anys, no penso que l'alcalde d'aquí va estar a la Diputació, ara aquesta legislatura no hi és, jo sempre, quan anem a altres pobles, es nota molt si tenen algú de l'Ajuntament, com el Consell Comarcal o la Diputació. Si no tens ningú, ets pell. Per exemple, ara a Vilaplana, clar, si estàs a Diputació, estàs més amunt. No? Ja no Vigorra estava a la Diputació, no hi havia ningú al Consell Comarcal, ara Vilaplana no té representant a cap dels llocs. Per tant, tot el que diem de gestió, de jutge o de a l'hora de repartir, si tu estàs a la taula, pots repartir, si no hi ets, no, d'això, s'ho fico com a exemple en el cas aquest del d'això, o l'exemple que deia del projecte, no? De Ridon, per exemple, tramitació de la subvenció, la tramites, no sé què, per subvencions importants, per fer un element festiu, un cavall que heu vist que surt per tot arreu, me va demanar de 5.000 euros, resulta que li van, era el setembre i encara s'estava gestionant, i arriba l'octubre, i clar, tot el que no s'ha gastat queda en una bossa, senten els d'això i diuen, subvenció extraordinària per l'Ajuntament de Riudoms, 25.000 euros, directament. I ho han pagat tot, hasta la roba dels portants. Vale? El que donaven amb l'ordinària, entres amb el cupo de tothom i per tant et subvencionen un 20%, un 30%, no te subvencionen mai tot. No? Pues aquí s'han inflat factures des de l'Ajuntament, és a dir, no, teníem la construcció del cavall del que ens ho va fer, el de no sé quant, i com que encara hi havia remanent, han dit, però bueno, també fiquem els trajes, també fiquem les jonques i també fiquem les... Perquè veieu el que diem de la menjadora, de ser jo no sé què, clar, això. Jo us parlo ara a nivell de política municipal, és molt maco, perquè quan la gent dius, no, és que no ens falta de res, doncs clar, tothom tira cap al seu, el que nosaltres creiem que és injust i poc ètic i pel conjunt, perquè les administracions estan per tothom per igual i llavors que és una representació que en aquest cas nosaltres hi som, però el tema de vots del còmput en un cas de la província i en l'altre de la comarca, però que quan vas aquí a representar, nosaltres sempre, i en l'exemple que fiquem del Consell Comarcal, no? Nosaltres sempre tirem cap als pobles petits, són aquells que no tenen recursos, que no tenen personal, que no tenen pressupost, no? A mi que facin actuacions a Cambrils, a Reus o a Montroig, la veritat, quan ja tenen recursos i tenen un ajuntament, el que a nosaltres ens interessa és que el Consell Comarcal ha d'actuar a Capafonts, a la Febró, a l'Arcolí, a Vilaplana, no? Per ficar-vos un exemple. Creiem que és prioritària la línia d'ajuts amb aquests petits d'això, primera perquè és que hi ha certes competències, com la de serveis socials, no? O l'atenció a les dones, o l'habitatge, o el consum, que pobles com Cambrils o com Reus ja tenen més de 20.000 habitants i per tant ja no les ha de gestionar el Consell Comarcal, sinó que les ha de gestionar directament l'Ajuntament. I són els municipis petits on hi ha més aquestes mancances. No? No sé si us ha servit una miqueta per fer, l'objectiu era de l'opacitat d'aquestes institucions, de la gent no sap que s'hi fa la Diputació ni s'hi fa el Consell Comarcal, no? Estem veient com van les coses,
però era un dels objectius. I l'altre objectiu és recollir, no, que ella també ha apuntat al pla d'actuació comarcal, per ficar-vos un exemple. La llei comarcal de Catalunya de l'any 83 marca que totes les comarques han de tenir un pla d'actuació comarcal. Que diu com ha de, cap on ha d'anar la comarca, cap on hem d'anar a 8-10 anys futurs. Vale? I és un instrument estratègic per dir que les coses no vagin, ah, ara surt això, ara fem això, sinó fem una anàlisi, què fa falta això? Doncs en 10 anys anirem a potenciar això. El pla d'actuació comarcal que teníem, que és el PAC, que se coneix com el pla d'actuació comarcal, era del 2007, vale? Es va fer el 2007, es va encomanar fora, sí, es va pagar 30.000 euros perquè ho fes una empresa de fora, el vam fer el 2007, s'havia de revisar el 2011, bueno, doncs nosaltres hem entrat el 2015, vam demanar una revisió i el 2016 s'ha fet una revisió amb personal, perquè nosaltres vam fer petició de que fos personal de la casa i de que fossin els propis tècnics de la casa el que sapiguessin que hi ha aquest instrument i les línies que poden d'anar, que és millor que la pròpia gent que hi treballa i que gestioni això, que no una empresa, doncs el vam aprovar finalment el 2016, que és fins al 2020. Vale? I ara estem fent un pla perquè es pugui avaluar de si s'han complert o els objectius. Però per ficar-vos l'exemple de el que és l'instrument bàsic, és com per dir, un ajuntament ha de tenir un pla urbanístic, per dir, de que un carrer no va per aquí, sinó que està projectat per quan hagi de créixer, on van les cases, on van les línies de vorera, on hi ha de... Doncs això és el que seria el pla d'actuació comarcal. La comarca del Baix Camp el teníem del 2017, va caducar el 2011, llavors es va dir que, bueno, que com això va sortir de les vegueries, van dir, bueno, és que potser desapareixem, no el revisem, i fins al 2015 ja ens vam trobar i al 2016 hi ha hagut tot un procés de participació amb els agents implicats i amb els propis tècnics que ha durat gairebé un any i mig i ara s'estan ja començant a aplicar. Amb tot i això, també hi ha frustració en el sentit de que això per dir una cosa positiva, no? Nosaltres hem proposat actuacions molt concretes amb activitats molt concretes que des del govern o des dels altres partits, bueno, com que no els interessa el que diuen, han acabat dient que, bueno, que això pot entrar d'una manera per sota amb un pla d'emprenedoria que penja de la Generalitat, però no creiem que nosaltres haguem de fer sobre això, no? Potenciar l'agricultura, no? O el tema de dinamitzar un banc de terres, o el tema de no surt com una fitxa clara de dir amb aquesta proposta, sinó que s'agafa a partir d'unes contractacions d'un departament que penja de presidència, que existeix perquè hi ha unes ajudes de Catalunya Emprèn, de dinamització, de contractació de personal, i a partir d'aquí es fa. Quan nosaltres creiem que això ha de ser un pilar i ha de ser igual que hi ha serveis socials i gestió de beques, i entenem que això és una cosa que a nivell de comarca ens interessa, i bueno, ens ho hem ficat, així a regañadientes, però amb una cosa que... Oh, per ficar l'exemple aquest del pla d'actuació. I tornem a dir que l'interessant és que parleu vosaltres de... Sí. Bueno, parlar de... que si no sou govern no podeu fiscalitzar, i nosaltres dic que no teniu intenció d'entrar a govern, això com ho arreglar, això? És a dir, si voleu mantenir fora no podeu fiscalitzar, i si no voleu entrar dins no podeu fiscalitzar. Per tant, considerem igual com ara. Per tant, aquí jo no veig que hi ha una solució. No, fiscalitzem, sí que fiscalitzem, això que, per exemple, les empreses, com que no estem als consells d'administració, d'això no hi havia una comissió informativa de seguiment de les empreses públiques. Perquè com que abans hi havia Ciutadans i la CUP, al Consell Comarcal, hi havia Convergència, Esquerra, PP i PSOE, sempre estaven al Consell Comarcal. El govern no hi ha hagut mai oposició al Consell Comarcal. Ara que han entrat dos grups, clar, com que aquests no estem al govern, no estem vicepresident del Consell d'Administració, sé com se, o com aigua, no sé com se gestió, llavors ens han tingut que ficar a la comissió informativa i per tant tot allò que es decideix allí sí que ens passa a nosaltres. Se n'entenem les misses dites, en aquella reunió no la podem decidir, però sí que quan ens arriba, fiscalitzem. Home, l'exemple de que fiscalitzem, ficar-vos un exemple que va sortir a la premsa, la senyora que havia sigut alcaldessa de Cambrils, la senyora Dalmau, o l'alcaldessa de Riudecols, la senyora Aragonès, que estaven com cobrant un sou, que a més era una incompatibilitat perquè tenien una dedicació amb altres administracions, i la resposta al plenari, quan els van dir que això no era legal, que no se n'havien donat compte. Per tant, sí que es fiscalitza. Sí, sí, m'estàs donant exemple de sous, una cosa que és molt genera.
però fiscalitzar les polítiques si no estàs al govern no pots incidir, pots incidir en les mocions. Aleshores, no pregunto, se replantejarà el tema aquest d'entrar als governs per ser corresponsable de les decisions que s'hagin de prendre o sempre estarem al marge? Hi ha una opció, és voluntat política, si ens volguessin anar, doncs hi podríem ser, això ja per començar, si el govern decidís que les forces de l'oposició hi fossin, podríem ser, però hi ha el ROC darrere, que és el Reglament Orgànic Comarcal, que és el que estem modificant ara, que hi ha la part d'empreses, que quan arribi el punt d'aquestes modificacions, que és el maig, abril, maig, no crec que era l'última part de la modificació del ROC, aquí és quan podrem canviar les normatives de totes aquestes coses i que no només sigui el govern el que estigui dins dels consells d'administració. És el tema del reglament. Si ells el volguessin, ens podrien invitar i podríem anar com a convidats als consells d'administració, igual que hi conviden tècnics i conviden gent al moment que els interessa. Vull dir, el dia que parlen de no sé què de la brossa, agafen un tècnic especialista de no sé quin lloc i el conviden al consell d'administració perquè doni la seva opinió. De moment podríem assistir-hi com a convidats si ells en tinguessin ganes, òbviament no en tenen. Però de totes formes, el que estem fent és el Reglament Orgànic Comarcal, no me'n recordo de quin any és, abans ho comentava, no me'n recordo exactament de quin any és, fa molt de temps, que ja estem en plena modificació i que quan arribi la part d'empreses arribarà el moment de la discussió de veure qui hem de formar part d'aquest Consell d'Administració, si només govern o govern i oposició. Segons que en Brils, al Consell d'Administració hi ha gent que no és del Consell d'Administració, per exemple, i que no és del Consell de la Consell Comarcal, i en canvi està en el Consell d'Administració i sota l'Ajuntament, perquè els interessa. Segons que en Brils, com aigua. Com aigua. Llavors és un tema d'interessos. Segons que és el de la brossa i com aigua és el de l'aigua. No hi era. Cabrils va haver d'entrar després i va costar tots els valors. Sí, però per això, Secomsa, és una amalgama molt gran, però perquè es fa una idea, Secomsa Cambrils funciona a part perquè la brossa Cambrils estava gestionada per una empresa privada, per tant, quan hi ha el canvi de model i passen d'una gestió privada, o sigui, delegada, i ho agafen, ho volen gestionar a partir del Consell Comarcal, el que es troben és que hi ha un munt de personal, de treballadors que treballen per l'Ajuntament, que s'han de subrogar. I a l'hora d'entrar al Consell Comarcal, les condicions que tenim com a treballadors de l'Ajuntament de Cambrils són molt millors que tota la gent que està treballant a la planta Botarell. Per tant, van dir, no fiquem a Secomsa i els equiparem a tots, sinó que creem Secomsa Cambrils específic perquè aquests 100 treballadors tinguin les condicions que ja han guanyat i no poden perdre. Per això, Secomsa Cambrils, però en el fons pensa de Secomsa. Però per l'exemple de Secomsa Cambrils, és com l'Ajuntament de Reus en un nova. A Secomsa Cambrils, tots els regidors del plenari estar als consells d'administració, estiguin o no estiguin al govern. Per tant, l'oposició també hi és. Això és el que volem, ara quan estem modificant el reglament, volem que tots els representants del plenari, estiguis o no estiguis, tinguis com a mínim veu a l'hora de prendre les decisions. Perquè entenem que és una institució comarcal, igual que en el ple, tu pots estar a govern o oposició i estem tots representats, entenem que les empreses públiques, igual, de la mateixa manera, hi han d'estar representats. Un altre punt de vista, a part d'aquest, així, que entenc perfectament el que dius de la responsabilitat, i clar, hem plantejat un panorama catastrofista, que dius, ostres, segurament, si en sabeu tant, entreu i solucioneu. Hi ha un altre punt de vista, i posaré els dos espais com a exemple. A la Diputació hem proposat que el PDeCAT trenqui amb PSC i que faci govern amb Esquerra, i que fins i tot, si convé, nosaltres diríem disposats a parlar-ne. Per què? Perquè hi ha més una utilitat. El Consell Comarcal, si entra la CUP a govern, serà un repartiment de cadires, se'ls dirà, mira, a partir d'ara portarem ensenyament perquè la Marta en sap molt i és mestra. I llavors hi haurà un repartiment de cadires, hi haurà una competència que portarà la CUP i s'haurà desactivat la CUP com a oposició. Hi ha moltes vegades que la CUP se l'ha d'entendre com la funció que fa i que pot fer. I en aquest cas la CUP, tant a la Diputació com al Consell Comarcal, la funció que ha de fer és poder denunciar tot aquest mal funcionament. Si ens quedem una cadira i permetem que tot el funcionament segueixi sent el que és, no haurem guanyat absolutament res més que potser fer algunes millores en alguna temàtica. I a vegades la CUP també se l'ha entès com la funció i no només com solucions màgiques que si s'apliquen ho haurem solucionat tot. I entenc que quan parlem sembla que sigui així, però no, tampoc sigui així. De preguntes, tot aquest tema soc molt ignorant i volia saber una mica la vostra posició. Un d'ells és, he sentit veus de que hi ha a banda de Diputació
una sèrie de subvencions per posar caixers en els pobles petits i que aquests caixers es pagarien a passes iguals per tres bandes entre Diputació, Ajuntament i la Caixa, però que això se suposa que es justifica en quant a que es millora... és una manera de que la gent gran pugui anar a les, al caixer i treure caler i bueno, facilitar aquest tema, però per una altra banda és sentit a dir, és que no ho sé si el que sigui és cert, que els ajuntaments haurien de fer-se càrrec durant 10 anys del lloguer del local i de la llum del local, i entenc, sota la meva manera d'entendre les coses, però m'interessaria saber la seva opinió perquè jo penso que, hòstia, que en el fons això és començar un business d'una empresa que guanya molta pasta i que ja és a rescatar-se. Això per una banda, aquesta és una pregunta, i l'altra pregunta és si sabeu alguna cosa de... He sentit veus de que les polítiques sobre protecció, prevenció d'incendis d'enguany s'han de prendre les mesures ara, i com que hi ha el 155, les mesures de prevenció d'incendis es prendran des del govern de Madrid. Si sabeu alguna cosa d'això i si vosaltres heu fet algun gest o algun tipus d'acció, o no sé, només per saber exactament si això en sou, ho sabeu i hi ha alguna història. Jo suposo que més no sé tu, perquè estàs a Barcelona o no ho sé, o quan t'ho he dit és el meu dia, però... Bueno, no sé. Començo pel tema dels caixers. Va ser una d'aquestes últimes experiències que és fa 15 dies, o fa... De fet, és que ens ho van explicar fa 15 dies i fa 12 ho vam presentar públicament, és a dir, que ens van deixar un marge de conèixer el que era exactament limitat i de fet ja estava tot aprovat. És un altre d'aquests exemples que quan t'ho expliquen, t'ho llegeixes, doncs, ostres, jo aquí veig una cosa que jo la veig molt clara del que és, pregunta si aquí no s'està finançant amb diner públic el monopoli de la Caixa a tota la demarcació de Tarragona, i et miren amb cara paternalista, ja comences per què és la Caixa, això tu sempre igual, tu no penses en la gent gran, dius, ostres, no sé, perdona, jo crec que això s'evolucionava, tenir una banca pública, quan jo parlo de banca pública em dius que sóc un no sé què, per tant, com a mi no em paguen, no em preguis, és que ho intenten cada dos per tres. Què ha passat aquí? Ells et presenten el número de l'endor, si et diuen, hi ha 28 municipis que ho van demanar, i aquests 28, no ho sent molt, ens ha costat, ui, una barbaritat, uf, sí, no sé què, no ho ha aconseguit 12, dius, perdona, és que m'he deixat de dir-te una cosa, que em sembla que en aquest cas, si per exemple el poble que ho demana resulta que després allò no té una eficiència perquè el segon any es veu que ja no hi ha gaire motivat i que allò s'ha de xapar o no sé què, durant 10 anys l'Ajuntament em sembla que té l'obligació de pagar la llum i el lloguer. O sigui, sí, sí, et pot posar un marrón a l'Ajuntament. Exacte. Jo com vaig preguntar exactament això on sortia, sempre t'ho justifiquen tot, en el meu sentit que és, no és que la gent no és que clar, com que tots de res no fan ni idea del que és anar a treure diners al poble al costat. I que si no t'assistim això, si de fet sóc l'únic que ha proposat tenir una banca pública que és el que soluciona els problemes d'absolutament tothom, pobles grans, pobles petits, pobles molt petits. Llavors, què ha acabat passant aquí? Que ells ens diuen que només la Caixa ha accedit a treballar en això. Dic, escolta, amb els números que estàs fent, jo tot estic a punt d'obrir-me un banc perquè et poso les caixeres al darrere, perquè si una carnisseria vol obrir 15 carnisseries, dubto que hi hagi 15 ajuntaments i una diputació que paguin el 30% i el 30%, és a dir, que jo hagi d'acabar pagant el 30% de 15 negocis. Això no passa enlloc més que amb la Caixa. Llavors, com nosaltres som una mica mal pensats i desconfiats i moltes més coses, el que hem acabat veient és que, com que després hi ha molts crèdits que s'han de pagar, hi ha una baixada d'interès, hi ha... Llavors és el que dèiem abans de tot el que hi ha al darrere d'una proposta que sembla molt ben pensada i molt ben parida, a més. Llavors, què te'n puc dir? Doncs el que m'han donat en 3 dies de poder saber, tot el que a mi m'han dit quan vaig acusar que això era finançar un propòsit de la Caixa i que més enllà de la hipoteca pels ajuntaments al final, la gent que no sigui de la Caixa haurà de pagar comissions. I això és el que... En principi teniu alguna cosa pensada o... L'escut...
clar, hi ha una, aquí hi ha una qüestió prèvia que és que això se subvenciona des de base, que és la gestió d'impostos de la Diputació, i servirà perquè la gent que hagi de pagar impostos ho pugui fer des d'allà. Llavors això no, no es pagarà impostos, això, evidentment, perquè és una cosa que jo puc fer a Reus, a l'Ajuntament, per exemple. Llavors, aquí és on es poden posar els dos punts de vista. Un, que és la utilitat que algú se podrà beneficiar, i dues, amb el que això suposa políticament. Jo ho comento més que res perquè m'ha arribat el tema de que fins i tot en un municipi de l'Alcamp s'ha fet un referèndum, vale? En base a aquest tema. I clar, el referèndum que es fa, el personal ben bé no s'entera. Què va passar? Doncs que, bueno, que la gent va votar que sí, però que ben bé no sabien què votaven. No, està molt bé, i... la pregunta de vols que podrem fer ser el poble quan no n'hi ha? Clar, jo no el vull. Després diu que han de pagar durant 10 anys la llum i el local, llavors la gent dirà... Això dic que si vosaltres teniu la intenció de, almenys això es bombar una mica, o no sé, no? Ja està. En aquest cas, em sembla que també hi ha altres partides, eh? És a dir, que... hi ha negocis que poden actuar com a caixer, és a dir, el mateix banc que cobres poden donar diners. I que, no sé si pot tenir que ser caixers a tot arreu i el problema d'això és que és el Carrefour, és no sé qui, no sé quantos, que malauradament els pobles, o per sort, els pobles no existeixen aquestes empreses tan... les empreses creatives que hi haurien d'anar ficant. En pobles del Pirineu hi ha una botiga i la botiga com que... El negoci petit s'hi ha d'anar integrant el negoci petit que fins ara no hi era i s'haurà d'anar estudiant a la manera que el negoci petit ho pugui fer. Però clar, el negoci petit vol dir que haurà de tindre 1.000 euros de caixa al negoci. Té les seves coses. També vaig donar-hi una manera també que ja vagin directament cap a... sense haver d'anar acabat cap al banc a interessar els diners. Igual aquesta opció és bastant més interessant. Al final hi ha solucions de moltes. Estem parlant de programes informàtics. Fiquen amb un ordinador un altre, un programa informàtic, a dintre d'un ordinador pot estar dintre d'un ajuntament. Potser el que hem d'apostar és que hi hagi més personal tècnic treballant als ajuntaments i que sigui això el que sí que financia la Diputació i no que sigui la Caixa. Si solucions són moltes, com es diem, està cru de boig. Llavors, ja et dic, et ho van explicar, ja que tres dies enllà a l'entrada de la Diputació, doncs, càmeres, 8 homes vestits a l'americana i corbata i tirant-se a la mà. Llavors aquest era l'objectiu principal, no convenir que la Caixa i la Diputació, perquè ja et dic, no sé, potser és una bajanada, però un programa informàtic i un ordinador pot estar a l'Ajuntament i segurament qualsevol ajuntament, si li aportes una persona tècnica un dia a la setmana extra i que el dilluns estigui aquí, que el dimarts estigui l'altre i que el dimecres a l'altre poble, això també se'n sortirà a tothom beneficiat. Al final les coses és reduir-ho a la lògica del dia a dia i la quotidianitat, la política. Nosaltres com a mínim ho analitzem tot així. Jo amb els meus diners a casa meva com ho faria? Doncs per què no ho podem fer a gran escala? És així de senzill. És com que les coses s'entenen i és quan veus realment quin és la, com acaba funcionant i quin és l'objectiu real. Jo he parlat dels incendis, jo no sé si el Sabadell sap algú des de la gent. A través del Consell Comarcal no s'ha parlat absolutament de res. No van arribar veus, però tampoc. És més, en el poc tenen camins. La veritat és que no ho sé, no, no, però amb el tema de gestió de boscos o de camins, el Consell Comarcal té un arranjament de camins, que té un pressupost que els 14 municipis cobraran la subvenció, 14 cobraran l'any que ve, indiferentment dels quilòmetres que tinguis. Vull dir que també és un tema que ens hi hem queixat i els hem dit, a veure, escolteu un moment, per què a Reus li estem pagant aquesta pasta? Si a Reus té 4 camins i a més a més se'ls arregla ell el dia que els hi ve de gust, potser Reus no hauria de rebre la mateixa pasta que rep Vilamano o la Febró, que està ple de camins i s'han de menjar molt més. Però... És el pas de cal veig dir, i ens diuen 14 un any, 14 un altre. I és igual, i llavors els mateixos calés cap a Fons, que Cambrils i Reus. Mirem els quilòmetres de Cambrils, i com estan, el pressupost que té l'Ajuntament, l'orografia que té... Va, doncs quan ells ho diuen, ells te diuen tota la vida s'ha fet així, i com que hi ha aquest pacte de que no, és que l'any que ve, aquest any no ho fem nosaltres, l'any que ve ens tocarà. I fan de l'A a la... penso que és de l'A a la M, i de la M a la Z, doncs clar. Vull dir, el 2000 va amb un pac i la deixa, i l'Albió va amb un altre. És que a més a més hi ha un espai, que és el Consell d'Alcaldes i d'Alcaldesses, que també, com que vull dir, nosaltres no teníem alcaldies, no hi som. Al Baix Camp. Però el fet d'estar
està en què, en segons quines temàtiques i segons com convé, i us ho diem així també amb aquest criteri de certa arbitrarietat, hi ha temàtiques que poden passar pel Consell d'Alcaldes com i alcaldesses, doncs això com un pacte de cavallers i donzelles, diguem-ho així, i certs altres temàtics que pot interessar doncs passen pel plenari i les comissions informatives. Llavors també... Bueno, i val a dir que aquest pla anual d'inversions fa 8 anys que no es toca i són mama diputació. Mama diputació diu cada any 90.000 euros al Consell Comarcal per inversions de camins. No, cada any 90.000 euros. Al Consell d'Alcaldes van decidir que serien per camins i per tant cada any la diputació, sense dir això, ja automàticament 90.000 euros, pum, i el Consell Comarcal, de l'A a la M, pum, no sé què. I saben que els ajuntaments, però quan desbrossadora, no sé què, doncs mira, enguany faré el de Cantassó, o ficarem formigons. Nosaltres quan això passa, i passa un any, i passa un altre, el primer any, escolta'm, fem un criteri de proporcionalitat, no? I que hi hagi barems pel pressupost de l'Ajuntament, per quilòmetres de camins, pel terme municipal, per... Ah, ningú se li escapa el terme municipal que pot tenir Maspujols, que és superpetit, amb el terme municipal que pugui tenir Vilaplana o que pugui tenir la Selva, no? Creiem que no és just, doncs ells ho defensen, que en el seu dia es va fer així i que no es pretén canviar. I és així, no? És difícil entrar en aquestes coses, eh? Propositiva, i el que deia allà propositivament, clar, el de la participació, nosaltres ja en fem. Això del pla de, el que deia, no? Que ens ha comentat el company. Amb això del pla d'actuació comarcal, nosaltres vam fer gairebé 60 propostes. Després vam fer al·legacions amb 20 i pico i n'han acabat entrant 5 de manera camuflada. Perquè a més no ens han deixat fer una acció que sigui això, sinó que això s'inclou dintre l'acció. Si ja en fem de propostes, això del canvi de bases de arranjaments de camins és una proposta positiva, en comissió informativa, en ple, i que no, i quan tu preguntes, després s'acaba el ple i el de Vilanova es torna al bou i l'alcalde de Dues Aigües i l'alcalde d'Argentera diuen és que, llavors, aquests 15.000 euros que li donen a Cambrils, em diràs tu que em diguin quins metres de camins tenen a Cambrils, no? I després quan surten t'ho diuen, però clar, com que el pes que és el, com que Cambrils té un conseller del PDeCAT, un conseller d'Esquerra i un conseller dels socialistes, i el de Dues Aigües l'electa l'alcalde, que és, o serà del PDeCAT, o serà dels socialistes, o serà d'Esquerra, doncs la ponderació és la que és. En el sentit, per el que es deia de la proposta, que sigui enframpat, el que passa és que la força que tens és la que tens. I el pla d'actuació comarcal, nosaltres l'haguéssim fet molt més ambiciós. Molt més ambiciós. I sí que s'han propostes que se l'han acceptat. Home, doncs per exemple, que no es delegués, és que això el primer és, està caducat, donem-ho a una empresa. I nosaltres vam insistir perquè ho fessin treballadors de l'Ajuntament. Ai, del Consell Comarcal. Finalment no han fet treballadors de l'Ajuntament. Ara tu vas al Consell Comarcal i tothom sap el que és el pla d'actuació comarcal. I està definit i marcat quines són les fitxes. Doncs mira, jo gestiono beques, jo gestiono ajuts de menjador, jo gestiono transport escolar adaptat per gent que va en col·les de no sé quant. Jo gestiono... I el propi tècnic ho gestiona el dia a dia i diu, hòstia, doncs això està reconegut, la meva feina està reconeguda i a més cada 4 anys s'avaluarà on podem anar i jo podré dir que, escolta'm, que els calés que em donen és insuficient. Hòstia, doncs s'han implicat a tope. És que s'han implicat els treballadors a fer-ho. Pues, també s'ha reconeix, perquè el propi president de la Comissió del Parc ha dit que tota l'agència Volcat i els treballadors, que per tant sí que estan propostes i algú ha dit, ara, surtin o no surtin a la llum, bueno, surten el que surten. Quanta gent m'ha cremat, no per dir que la terra ja ho donen sol, al principi. Vull dir, estem fent un pilar uns ciments que costa molt, si per poder prendre decisions has d'estar dins un govern i no tens res, però el problema està en la pedagogia dins de les estructures ja grans que estan governant entre cometes. I vull fer una pregunta, ja, super, però no tinc idea. Hi ha alguna comissió intercomarcal, interconsells comarcals? Perquè, per exemple, trobo que aquí potser no estem col·lidant amb cap comarca, no? Però temes com municipis com, jo què sé, com Prades, que toquen un Garrigues i toquen Priorat, jo trobo que és super poc eficient. I home, no sé, és tonto, però que pugi un camió de la Brossa des de Reus, a pujar per la carretera, arriba i es desvia, i no sé, no seria més fàcil, no sé, això és per què s'ho fer, perquè ja que així com hi ha autobús que sí que fan línies intercomarcals, trobo o quan neva, o no, aquesta carretera com que és desviurat si la poden netejar, hosti, però hi ha tres pols d'aquí aïllats, quatre pols d'aquí aïllats que no es poden moure, hi ha alguna mena de funció...
això hi ha una part legal o jurídica que és que, clar, si tu tens i gestiones els recursos, no? Un puesto, no pots fer inversions o pots fer gestió d'un altre, en el cas com sigui des de l'EI. No, no, la resposta és no, ni si es proposa funcionaria. Després, però aquí hi ha una altra qüestió, que és que el que té molt sentit és la lògica administrativa de les comarques. Vandellòs, Prades, Reus, ja m'explicareu com ens podem... Quin sentit té? Què té, Reus? Prades, Vandellòs i Reus? No, cap ni una. Llavors, hem demostrat una mica la perversió o la poca utilitat real per nosaltres, per la gent, que té tindre un Consell Comarcal amb competències sense diners i una Diputació amb diners sense competències. Llavors, una alternativa sí que hi és, que no només passa per entrar possibles govern, que és funcionar per qüestions de l'edat, per vegueries, no? Que tingui un sentit. Llavors, també pots mancomunar serveis des dels municipis. Llavors, clar, més que intentar fer, com a mínim com a CUP, potser algú pot pensar que és errònia, però més que anar a buscar coses possibilistes que puguin, i fer malabars, perquè al final això seria fer malabars, no solucionar el problema, que puguin solucionar qüestions com aquesta, que és per on passa el camí de la brossa, creiem que hem d'apostar fort per demostrar i denunciar que l'actual realitat no funciona i que, per exemple, mitjançant vegueries, això podria solucionar. Llavors, a partir d'aquí, propostes per solucionar coses com aquesta, n'hi poden haver moltes, però crec que és dir una cosa que és de sentit comú. I quan diem coses que no són d'un rebons ideològic, ja et digui, ja gustaríem parlar de solucionació dels sectors estratègics i no estem controlant en cap moment això. Quan fas propostes simples, pràctiques del dia a dia, sempre et surten amb alguna cosa que dius, carai, això d'on me surt, si és sincer el que t'estic dient, no hi ha truc, no hi ha una resposta, però no te n'enfies que no té sentit que el camió passi per allà. I el que s'ha de fer el canvi que hem d'introduir amb la relació ciutadania-institució. No? Estem molt acostumats a demanar contínuament a la institució que ens resolgui problemes i històricament no resol la col·lectivitat de cada territori. I potser el que hem d'anar introduint és més la cultura de dir les institucions supra, potser el que hem de fer és donar les eines perquè cada territori gestioni la seva quotidianitat. Un exemple molt clar per mi és el tema de la brossa orgànica. És a dir, si us posem a analitzar els quilòmetres que arriba a fer aquell gram de matèria orgànica, des de que ja no entrem en tot el tema de la producció d'on ve els quilòmetres que ha produït, però des de Vandellòs, aquella matèria orgànica, per exemple, s'envia a Botarell perquè després te la tornin a portar al poble perquè tu la puguis agafar per fotre l'hort o per les plantes o perquè sigui. I dius, a veure, no seria més lògic que des del Consell Comarcal se subministrés un programa d'autogestió d'aquest compost? Això a diferents llocs, per exemple, a la zona de Donostialdea, diversos barris tenen aquest sistema. I veus que en una de les entrades del poble, cada poble ja decidirà com t'ho vol posar, la gent va i posa la matèria orgànica com els cubos típics de compostatge. I n'hi ha 20. I quan està al ple, doncs se posa el següent. I llavors hi ha un coordinador que te'l pots anar a tornar i tu et fas la teva orgànica i quan està ple i està madurat aquest compost, tu el treus i el pots a l'or, pots a l'incivir. És un exemple, si vols, molt senzill, però clar, si pensem tota la maquinària que genera portar l'orgànica a Botarell i després tornar a repartir els pobles, dius, hòstia, aquí ja us estalviem bastant. I en vez d'esperar que sigui una institució la que et presti aquell servei, que tu participis més també d'aquella gestió, no? D'un residu en aquest cas. I això crec que pot passar en tot, amb el manteniment de vies, amb la gestió de camins, és a dir, més que esperar que et vinguin amb la màquina a arreglar allò, que tu ho puguis arreglar amb, si convé, doncs, una ajuda econòmica, un assessorament, des del Consell Comarcal, com en comunar una... No ho sé, és a dir, jo crec que el canvi vam esperar aquí. Hauria de vindre. L'Ajuntament, no passo per aquí, per part d'un Ajuntament, tu trobes que coneixim o no entenem, vas al ple municipal, veus que ja no parlen i tornem, doncs què ha passat? Si tu, és el que deia abans, parlàvem que la noia aquesta era una alcaldessa que li havien dit que hi havia una comissió, si aquesta persona que està fent no la fa, és com caure en un sac públic, oi? I aquesta pedagogia que s'hauria de treballar per poder modificar-se, costa molt treure ciments i fer-los nous, no? Sí, la lògica és tan fàcil i tan aplastant com hi ha el Gesamí, per exemple, que és el i porto tot el tema a Banc de Terres. El dia que ens havien d'explicar el Banc de Terres, jo esperava que
això. Però jo els he dit que si hi haurà bestiar, el bestiar entra o no entra. Ahir m'han dit que el bestiar no entrava. Hòstia, però per la gestió forestal, per exemple, el bestiar és increïble. Vull dir, intentem subvencionar que no només sigui agricultura, sinó que el bestiar també entri dins de la gestió de tot això. I ahir m'han dit que no parlo de gestió, però sí, està contemplat. Clar, o sigui, la seva lògica és que es fan els projectes per fer. Li paguem a aquest nano que vagin anant fent, que vagin anant d'allò, i que faci les entrevistes, que miri els terrenys, que ho planifiqui tot, que en acabat busqui els clients, perquè ja tenim els qui donen, però ara falta rebre els qui rebre, o sigui, i li diem, oh, potser una altra persona, perquè clar, si ell fa les entrevistes, però no sé què, fa no sé què, no sé què, vols dir que aquesta persona ho pot fer tot? Bueno, ho tardarem més o tardarem menys, ho farem. No, però si tenim aquests diners i podem fer una altra persona perquè una faci gestió de territori, coneixement, no sé què, i l'altre, mentrestant estigui buscant clients, vagi a l'horticultura, els estudiants, no sé què, i ho podem fer amb dos, i fem un projecte com Déu mana, no, no, ja fem, i total, al final, la seva lògica és que el projecte estigui escrit, que s'està fent, i que hi ha un banc de terres, que trigarem 3 anys, doncs 3 anys, que ho podríem fer un i seria rendible ja, o sigui, que els interessa? No, perquè li posa banc de terres del Consell Comarcal Baixcamp. Per tant, la seva lògica ja està aplicada, un projecte està fet, i així funciona. Vull dir que ja s'intenten fer coses i, ja i vulguis que no se n'aconsegueixen, perquè se'n van aconseguint coses, o el del banc de terres és una moció nostra, i es van fent cosetes, hòstia, i surten, i no sé què, l'únic que sempre et veus com frenat, com que tens un llaç aquí al darrere que t'estàs tirant tot el rato, que sí, t'estires molt i que vas anant esgarrapant coses, però que veus que la voluntat al final no és utilitzar la lògica i utilitzar el sentit comú, sinó és utilitzar el ja ho faré, aquí dia passa que empeny, anem anant tirant, anem anant passant, i amb això ja funcionem. I, perdó, i això potser és el que et posa més nerviós, eh? No, no tant el vull arribar a fer això, sinó el veure que s'evoluciona menys del que podríem evolucionar i que a vegades treballes més del que és necessari pel que ells et donen de rendiment. Sí, és una resistència terrible. Canviar la manera de funcionar, funcionen així i tot el dia funcionen. Però aquest polítics no hi creuen, els projectes. No, no, però la seva lògica és quan dius alguna cosa. Fan, però no hi creuen. Jo fa 20 anys que estic aquí. Si no hi creuen i no l'entenen, això és així, doncs potser el que hauries de fer és apartar-te, ja. Si el guai seria que cada 4 anys veiessin gent nova, que gent nova que conegués que és el Consell Comarcal, l'Ajuntament... Com a menys el primer dia vam arribar, va dir l'alcalde, que encara hi és, va dir, jo quan vam ficar el Consell Comarcal aquí... Jo ja hi era. Vaig fer jo la gestió de l'agricultura, sabeu on està, i el passeig, el costat de la tecnològica, allò és de l'Incavi, de l'agricultura, i ara el que tenia l'agricultura, jo no vaig dir el Consell. Jo vaig fer les gestions amb l'avi Pujol, perquè vinguessin aquí. Tu dius tant que ho fos, i encara està aquí. I encara està aquí. I el que durarà, eh? O l'exemple aquest dels, dels tècnics o dels polítics, no? Vull dir, els tècnics, l'exemple que ha ficat a la Rosa, no? A part de que seria més lògic, no sé quantos, a tots els dels tècnics, a part de que solucionen problemes, perquè el problema ve que votarem Montbrió i Vinyols tenen queixes de la planta. Perquè clar, com que gestionem no només el compost del Baix Camp, sinó del Penedès, del Tarragonès, de... per tant, a part de que no és lògic, a més a més, això genera problemes. Però l'exemple de la Rosa és així de maquinari. Tu parles amb els tècnics del seu consell i diuen unes illes de contenidors soterrats a Capafonts i a la Febró. Tu creus que ha de fer un viatge fins d'això? Quan obre el camió no hi ha ni un pam de brossa. Doncs el fa de manera diària. Ara nosaltres diem, escolta, podríem fer un model, canviar cap al model porta a porta, de que hi hagi una zona de còpio, que passi la brigada, que passi el tractoret, que ho tinguin, no? I llavors ens passin una vegada a la setmana, baixarà els costos de l'Ajuntament, baixarà el rebut de la gent i es farà una molta millor gestió. I, el, i els costos de gasolina, de xòfers i de peons, el fiques per un tècnic o un educador que faci implementació, que vagi el que diu ell, que miri, que posi, que estigui. Doncs com que és un canvi de model i tot el que s'ha fet així, el primer l'alcalde de la Febró i jo cap a fons de dir, escolta, com és que Cambrils té contenidors soterrats i Riudoms i la Seu, i d'altres no. Doncs té un préstec de 15 anys a amortitzar-los de 15 anys, perquè clar, el pressupost de la Febró és el que és. Doncs durant 15 anys està pagant a ser com sap la part d'amortització dels contenidors soterrats. Doncs clar, aquell home, que no sé quants anys porta l'alcalde també, clar, ell no volia de rodes i volia una plataforma. Que a més a més, l'estudi de qui els va ficar va dir, escolta, és que amb aquesta població és que no és rendible ficar això. Ni és rendible pujar els camions, ni és... I a més els tinc que fotre fora del poble, perquè el camió no entra, amb el pati buit dels veïns que es queixen que han de caminar no sé quants metres per anar a tirar la rosa.
que és un sense sentit, i el que deia, quan canviar les certes coses amb unes estructures d'aquestes que estan tan inamovibles, que estem a vegades de la corona, però és que vull dir, l'administració, que és el que deia el Sergi, la implicació que tenim nosaltres d'anar a reclamar, potser no hem de reclamar i hem de fer-nos partíceps, també com deia ell, de la gent que es faci. Si voleu, nosaltres per intentar seguir doncs, aquest contacte, que si voleu ens convideu un altre dia, no tenim cap mena de problema, però tenim un mecanisme que fem un butlletí i anem informant de directe que tenim al Consell Comarcal i llavors si esteu interessats o interessades doncs deixeu el vostre correu electrònic. Aquest correu electrònic també pot servir perquè descentralitzeu el Consell Comarcal. Què vull dir amb això? Que demaneu als vostres alcalde que us doni explicacions i si no us els donen als vostres municipis, doncs nosaltres ens obrim a que ens escriviu un correu electrònic i ens feu arribar les vostres queixes, suggeriments i preguntes que necessiteu saber, doncs que nosaltres doncs, bonament intentarem preguntar en aquesta certa institució com és el Consell Comarcal i la... És un projecte que tampoc es penseu, que és cada dos mesos, eh? No fem espai. És cada dos mesos, però sí que diem el que fem nosaltres i també és el feedback de dir, escolta'm, l'oficina comarcal d'habitatge, que aquí no puja, que t'has de desplaçar a Reus, no? Per ficar-vos un exemple del parc, no? O és a l'Econòmia, fins a la sort, perquè per mi no tenim Econòmia. Però això que és l'alfabetització informàtica, que la gent gran sàpiga fer blogs, sàpiga fer anar al WhatsApp, nosaltres vam fer propostes, vam dir, hòstia, escoltes d'aquí hi hagi una... Fins tu que qualsevol ajuntament pot cedir la biblioteca, la Casa de Cultura, escoltes d'aquí hi hagi un cognom i tothom hagi de baixar, perquè en el fons els de Riudoms saben fer blogs de cuina, Instagram, no sé quant, però els de la Febró no saben fer res, vam dir, doncs que pugi un dia, potser que la Febró, que vagi a Prades i faci la Febró que... Oh, això ha de centralitzar, però clar, tindrem el problema dels bandos, dels ordinadors i de l'aula, clar, és que aquí se la dona. Vaig parlar amb el que ha deixat dades i tant, ja us donarem una aula d'informàtica perquè pugi, no? Doncs això són petites coses que, vull dir, amb el feedback aquest, o quin és el pressupost dels serveis socials, aquí podem demanar, doncs mira, hi ha aquestes beques d'ajut de menjador, de transport escolar, de no sé què, de no sé quant, perquè hi hagi aquesta interacció. I per això, qui vulgui, doncs deixeu els correus i tindrem aquesta línia de contacte i si ens voleu convidar, clar, parlem de autoconvidat d'aquesta. És que hi ha una cosa que em preocupa molt que està canviant el discurs així. Quan jo vaig néixer, al món hi havia la meitat de gent que ara, o fins i tot una miqueta més, no? I quasi tothom vivia als pobles. I ara hi ha el doble de gent, quasi tothom viu a les ciutats. I tinc, clar, potser és que jo mateix, no vull ser a Reus, i pujo aquí a Vilablanc, i vinc cada dia, i em sento de Vilablanc, i quasi, i aquestes coses. Però veig que hi ha una invisibilitat molt gran del que és el món rural. I a més, s'està generant un estereotip del món rural a través d'un món rural de postal, de percebre, un món rural poc viu. No? I fins i tot, i això agafa molts àmbits, no? Des de l'àmbit que ara es parla molt de lleis electorals i de representativitat i totes aquestes coses, doncs que de la mateixa manera que hi ha territoris que es queden deserts de gent, doncs poden quedar deserts de representació. I en canvi, aquesta distància que hi ha cada vegada que desconeixement del què és un món rural viu. No? Un món rural viu ha de ser també un món rural amb gent, i gent que hi visc. Fins i tot una de les activitats principals, que és l'activitat agrària, doncs hi ha zones rurals en què estan molt desateses. Per exemple, a Vilaplana, jo estic amb la taula de la Vallana, i amb la taula de la Vallana la recerca viu, no? Plantacions, amb regadiu, amb pla, varietats, que sigui d'activitat, i amb les zones de muntanya, doncs no hi ha cap mena de proposta de res. I fem prova i assaig a veure com mantenim el conreu perquè els pagesos ens surten els graus a la terra i no podem marxar. I això, aquesta distància, ja és cada vegada més i cada vegada tenim aquesta idea de no sé com s'ha de fer aquesta pedagogia, no? Però també els Consells Comarcals haurien de ser aquest instrument que vehiculi aquesta comunitat de serveis, aquesta representativitat, que això també té molt a veure amb la precarietat en què estan finançats els partits o la política, no? I tapem coses i desatenem totes les altres, no? Però penso que hem de començar a plantejar-nos més temes que a vegades que no m'enfa
abans pels pobles urbans ni per seure, que potser també, però que el que falta potser és que hi hagi inversió en habitatge. En habitatge en el sentit de rehabilitar les cases, de rehabilitar les cases. I potser també inversió pública cap a aquestes coses que no es fan, però que és el que es planteja. Els pobles seran vius mentre hi visqui gent, no mentre la gent hi vagi estiuejant. Van i venen, però... I amb això penso que tenim poca reflexió, poca discurs. Jo mateix no tinc moltes propostes en aquest sentit, però sí que crido l'atenció a que ens hem de reivindicar també com a part del país, que tenim molt de territori i molt poqueta gent. I amb això també volia dir que, insistir amb els altres, no? Que carai, volem que influïu els veus. I ho feu com més millor, i si cal agafar una cadira, s'agafa. Que una cadira no t'ha de fer acceptar tot l'altre. És a dir, que com, perquè heu demostrat que teniu capacitat d'influència i capacitat de sacsejar coses. I volem que estigueu en els llocs i que les sacsegeu. I que si només hi esteu com a espectadors, sacsegeu poc, no? Volem fer moltes coses, volem que... Poc a poc. A mi, quan us sento, vull dir, sento les vostres notícies per la televisió, per el que feu, també sempre em dona la sensació aquesta de pensar, ostres, nois, eh, que tenim tot això, oi? No, és aquesta sensació de dir, poseu-vos-hi dins. És aquesta sensació que sempre es quedeu una mica allà, no observant, però que potser si entreu directes, són pocs, eh? No, però són pocs, però vull dir que quan, no sé, aquesta sensació de dir, bueno, pues ens quedem a fora, per això no podem entrar a govern, perquè si no sé què, per què no volem entrar a govern? És aquesta sensació que no podem entendre, potser aconseguiria més. A nivell general sí que puc dir que la passada legislatura la correlació de forces era 62 a 10, i aquests 62 eren qui van impulsar la formació del govern, que en cap cas no es va invitar a ser. És cert que tampoc nosaltres ho vam demanar, perquè doncs, el CDEU em diu que si toca fer aquest govern és el que en tenen 62, no? En aquell moment tampoc se mos va oferir. Ara, el que estem dient és que si és per fer república, la CUP està disposada fins i tot a entrar a govern. Ara, si és per fer república, si és per gestionar una autonomia reconvertida, no hi estirem allà. És a dir, que la CUP, si entén que és útil per portar a terme uns objectius, està disposada a ser final. Si hi té més representació, i ara encara la diferència encara és més gran, ara són 4, fins i tot 104, veiem que allò que aquesta majoria vol fer va en la línia dels objectius que nosaltres tenim marcats, o almenys en una part important, o menys important, però que ara doncs, estratègica més es pot considerar important, la CUP està disposada a ser. No és que... Però no vol dir que sigui el 4 ara, sent clau, per fer govern, si sense vosaltres no es farà govern. Correcte. I llavors què? Eixerem altra vegada. Clar, és això aquesta sensació... Clar, és que eixerem una altra vegada. És que sí, és que eixerem, ja m'he dit ara, és que eixerem una altra vegada. Que hem d'anar un any. És a dir... Perquè ja la tens... No, és a dir, eixerem i la sensació sempre s'ha de dir. I les vegades que fas que falta, vull dir, i que jo no ho diem així, és a dir, si... Els que tenen la majoria volen fer una cosa que va en la línia del que nosaltres creiem que s'ha de fer ara, que és la república, la CUP, hi serà. I hi serà, i a més, ho hem dit, i estem disposats a entrar a govern i assumir responsabilitats de govern. Entenem que en 4 doncs ens tocaria com a molt una conselleria, per entendre-nos, si hi ha d'haver un repartiment, doncs evitatiu. Si aquests que tenen més vots ara i més representació te diuen que el que volen fer és fer una autonomia, doncs la CUP el més probable és que... Però voleu dir que ara en aquest moment que era gaire cosa més a fer, sinó fer això per almenys intentar pal·liar el tema. I és el que he dit al començament. Com que no sabem què volen fer perquè no m'ho han dit, i ja no només a la CUP, sinó al conjunt de la ciutadania, doncs estem a l'expectativa de veure què volen fer. Nosaltres vam portar un full de ruta que a més està molt avançat, que la CUP a més el va fer públic passat el dia 10, no? Va ser 10 de febrer, quan va haver el ple que no es va finalment fer, diguéssim. El dia abans s'havia tancat un preacord, no era ben bé un pla de govern, però sí que apuntava unes grans línies d'acció de govern. I la CUP estava
en disposició de signar aquell acord, perquè incorporàvem moltes de les qüestions que la CUP portàvem al programa electoral i que a més a més entenem encara doncs, matisades, evidentment, perquè no tenim majoria. Doncs, però anaven en la bona direcció i l'esquerra, sobretot, doncs, se va despenjar doncs, no tirant endavant aquella investidura. Junts per Catalunya que no sabia que tampoc se desconvocaria, tot el que aquell document està allà, nosaltres ho vam fer públic. I era un document propositiu, és a dir, que va en la línia del que dieu, no? De dir, ostres, el CUP sempre esteu allà queixant-se de tot i no proposeu mai res, no, no. Aquí no és que no ho podeu, sinó que esteu... Sí, però que us quedem, doncs no, no, i us vam dir, partim d'aquest document, vam estar debatent amb Esquerra, Junts per Catalunya, vam arribar, diguéssim, a un punt de partida molt interessant, que és un document que després se va fer públic com a CUP, però la gent ara sabia que estàvem en disposició, no com a CUP, sinó com a país, de signar aquest acord. I està allà, i tampoc sabem ben bé què és el que volen fer. Si la setmana que ve mos surten que han arribat a un acord Junts per Catalunya i Esquerra, doncs de fer una presidència simbòlica del Puigdemont allà i aquí fer un govern autonomista, però que li diré no sé què, i veiem que allò és més de lo mismo que han tingut estat, doncs recomptem uns números que digui que no està d'acord amb això. Si mos venen i mos expliquen, ja no la culpa, dic, el conjunt de la ciutadania té que aquí el que s'ha de fer és començar a implementar una sèrie de mesures republicanes que van en la línia d'aquest document que li comentava, doncs recomptem els números que diguin que sí. I no hi ha cap problema amb això. I en aquest moment concret, a nivell nacional, li parlo, és la CUP, ho ha dit, si han de construir república, nosaltres ens fixem a totes, a el que faci falta, i assumir totes les conseqüències que facin falta. Si el que hem de fer és una altra cosa, la CUP entenem que és més, entenem que igual marxem del Parlament també, els quatre que hi ha de diputades, perquè si el que hem d'anar a fer és una legislatura autonòmica, la CUP sempre ho ha dit, no estem, i estem circumstancialment, se pot dir, al Parlament, perquè considerem que poden ser una eina útil per aconseguir aquest objectiu polític. Si veiem que aquest objectiu polític al curt termini ja queda deluït perquè doncs, hi ha les majories que no el volen portar a terme, que és la Constitució de la República, la CUP al Parlament hi fem massa cosa més. Perquè per gestionar l'autonomia que hem estat, doncs, bueno, la passada legislatura i aquesta, sí que amb aquest objectiu no, de referèndum, però el dia a dia perquè ens hi passava el paper aquí, veus que massa cosa no fas, no és massa útil allà. Bàsicament, i més el context polític que tenim ara, perquè les coses més importants que fa un Parlament és aprovar lleis d'un pressupost. Doncs la majoria de les lleis, concretament 45 lleis, bueno, entre lleis i decrets, han estat tombats pel Tribunal Constitucional. Per tant, la feina parlamentària, des del punt de vista autonomista, si demàs forma govern, no ens hauria de massa res, perquè tens un tribunal allà que qualsevol cosa que transgredixi una mica, qualsevol llei de comerç, d'habitatge, del que sigui, ells estan sistemàticament tombats del tribunal. Per què servir un Parlament amb aquestes condicions de poca cosa? I econòmicament, a més, això que ho poguessis implementar, com que a banda del famós 155, el 135, que és pitjor encara, perquè és el que marca no? l'austericidi, que primer hem de pagar el deute i després ja si sobrà alguna cosa, ja que la gent, i a més una intervenció prèvia al 155, i a més que hem dit que encara que aixequessin el 155, cas que es formés un govern autonòmic, tampoc la tenia la intervenció econòmica del Montoro, que deu una per aquí la línia que apuntava el company no? dels incendis i segur que afecta d'altres coses, pues, encara que siguin el 155 i formem un govern, continuarà el 135, continuarà la intervenció de Montoro i continuarà el Tribunal Constitucional tombant de qualsevol iniciativa política que intenti canviar mínimament les coses, que no són lleis revolucionàries. No són, no és la revolució, són lleis una miqueta millors del que tenim ara, bastant progressistes i bueno, la CUP més o menys li dona suport, perquè és gent que van a canviar alguna cosa, no pot passar cosa res, però això és la realitat que tenim i la CUP ho hem dit, si la realitat que volen implementar és que ara tenen majoria és això, és que ho hem dit, és que nos hi ha donat al Parlament. Ara, si és l'altre extrem, avancem cap a la República, si on està govern, ho hem dit, és llarg. Pues también hay una cuestión que a veces cuando se dio la perspectiva más filosófica también se entienden bien las cosas, en aquest sentit, la CUP també està fent una transformació natural, s'ha d'entendre que, bueno, ja veieu quines pintes tenim, nosaltres som persones que tenim les nostres feines, que venim de més de treballar en lluites en l'ecologista, la cultura popular, les assemblees de joves, si venim de treballar en espais on la nostra lluita és denunciar les injustícies, és fer concentracions, fer agitació de carrer per agitar consciències, això arriba un moment en què dius, escolta, fem un pas més i anem a, després, anem
a dir que la democràcia no funciona des de dintre de la seva pròpia estructura, un cop estàs a dintre i les teves tesis o les teves polítiques són més normalitzades o acceptades o la gent les comprèn més, el següent pas pot ser assumir més responsabilitats. El problema està en que aquestes responsabilitats no poden anar en detriment del que et va fer entre aquí. Llavors, sí que és un procés de maduració, sí que és un procés de responsabilització, però també s'ha d'entendre que és una qüestió lenta, és una qüestió que té molt de risc, que no pot mai anar en detriment. Llavors, la democràcia és lenta, que dèiem, no? Doncs assumir responsabilitats ha de ser encara més perquè no pots perdre la teva... El que passa que aquest moment sembla que no et puguis prendre res. I ara com a punt, aquí és l'exemple. 2015, al Baix Camp, la CUP té alcaldies. I té alcaldies que les conserva i fa 8 anys que estava alcaldies. Clar, vull dir, és el pas natural. Si nosaltres amb aquesta primera legislatura municipal que hem entrat al Consell Comarcal i a la Diputació, amb el bagatge, amb pobles on porten 8 anys i tenen l'alcaldia, clar que fan transformació, però cadascú té la seva. Fa 4 anys només hi havia una CUP a la comarca, aquestes últimes va sortir Riudoms i va sortir una coalició a l'Argenteria Prades, potser la pròxima, aquest d'això, i la gent, el mediàtic, per exemple, figura la Ciutadella, el Parlament, fins que no han entrat la CUP, perquè a les Unió Nacional que em penso a la Serra, va decidir que en el procés hi podíem entrar això a la institució més gran i més d'això, però la gent no s'ha visualitzat, no? En aquest sentit, doncs, molta gent deia, no, des dels municipis, i primer, sigues tu amb els teus veïns per anar a vendre algú altre, però si tu no parles amb els teus veïns, quin sentit té, no? La CUP es coneix des que estava al Parlament i van entrar 3, no? Van entrar 3, han sigut una legislatura de 2 anys, van entrar 10, una legislatura de 2 anys, han entrat 4, clar, però amb els 6 anys que porten han passat 15 diputats i no n'han repetit cap. I en canvi de Convergència hi ha gent al Parlament que està des de la legislatura des de l'any 83. Clar, de què serveix? No, és el que deia l'Edgar, el company, d'anar a fer i de dir, bueno, la cosa és lenta, hem d'anar aprenent, i a part és això, també hem d'anar creixent, i un acte com aquest, no, que jo l'he presentat com en el sentit d'això, no sé, m'agradaria a tots els pobles de la comarca quan anem, és que digui l'alcalde que rep quin és el pressupost, o què va demanar la Diputació i què va demanar el Consell Comarcal. Aquesta transparència que tothom té un alcalde, sigui del color que sigui, fins que no m'entén el Consell Comarcal, i en molts pobles quan hem anat s'han trobat o alcalde i regidors de l'Ajuntament, jo quan al principi ho he dit, a mi m'és igual que hi siguin aquí, però clar, que és un pas natural també. Jo per exemple parlo des de l'Ajuntament d'això, jo venia de l'activisme de carrer, ens va costar, d'avui ajuda a fer una candidatura d'Unitat Popular per anar a l'Ajuntament, a Riudoms. I hosti, ho has de tenir com molt clar, i la gent que perdi la por, i implicar-se en projectes col·lectius, i no deixar el carrer, i no deixar fer realment el que és l'origen de la Unitat Popular. No és immediat. Sí, és simplement el que ho diguin, no? Que tot sembla que hauria de ser... Sí, sí, sobretot a nivell nacional, que és el que té més. No, simplement, jo crec aquesta visió d'una mica de que d'això que ens defensem una mica, també. No, positiu. En el sentit que, filosòficament parlant, i ara, per exemple, un exemple anecdòtic que podria ser és, imagineu-vos ara què passaria si un dels partits que hagués d'estar negociant la investidura fóssim la CUP, no? Segurament que, és un procés educatiu per nosaltres internament com a candidatura, no? Ens hem d'adaptar a uns tempos en els quals nosaltres a vegades no ens hi volem adaptar, però realment els acabem gestionant de manera trepidant. Quan hi ha hagut processos en què la CUP hi tenia per exemple, amb el tema del MAS, amb el tema dels pressupostos, i és això, és un tema d'educació per nosaltres i per la gent també. La CUP, per la vulnerabilitat que té com a aprenent d'aquesta vida institucional, és també un objectiu també de crítica molt més fàcil que no pas partits tradicionalistes. Per què ho dic jo? Perquè si aquest moment tan crític que tenim, segurament
ara tindríem un pressing CUP que aquests partits tradicionalistes que són ara Junts per Catalunya i Esquerra Republicana no estan tenint. Perquè, perquè també és això, és un procés en què s'estilla moltes vegades del germà petit, una mica també de l'independentisme, no? O d'aquestes tres forces. Llavors potser el seu germà petit també moltes vegades se'ns demana molt i molt més. Però no és perquè no es vulgui, sinó moltes vegades és perquè hi ha una anàlisi, a vegades fins i tot d'autolítica, excessiu, eh? Perquè penseu que els nostres processos de deliberació són lents. Són lents fins que sí, tenim uns consells polítics, tenim unes territorials, tenim unes assemblees nacionals i llavors, a més, per postres 1515 i 1515, imagineu-vos això. Vull dir, és un procés difícil, que per nosaltres també és en el sentit que estem entrant dins unes institucions que, en l'inici del que he dit, són institucions que estan fetes per això, per aquests partits estructurats d'una determinada manera, en què nosaltres, en aquest procés que fem, fins i tot ens hem d'autoqüestionar el per què, el com i el quan nosaltres decidim en algun moment entrar aquí. Per tant, no és ni blanc ni negre, que dèiem, són matisos, i entrar pels llocs per nosaltres com a projecte no ens aporta absolutament res. I, per exemple, un exemple clar va ser de Reus, vam entrar 6 regidores a l'Ajuntament i en el seu moment es va dir, ostres tu, per què la CUP no havia fet govern? La CUP no havia fet govern perquè no va tenir resposta d'algun partit polític. Concretament d'Esquerra Republicana, que no ens va donar cap resposta al inici de mandat. Per tant, és això, a vegades també som com una mica el punt de mira i de manera, a vegades, excessivament, d'una manera fàcil, no? Perquè és això, potser perquè anem vestides així, som casolanes i som així d'anar per casa, no? Simplement dir això. Sí, perquè se'ns ha quedat, aquí, que a mi em va agradar. Mira, davant de tot, sinceritat i humilitat. El tema ciutats grans i municipis ha sigut una de les darreres qüestions que com a CUP hem hagut de treballar a nivell interterritorial, perquè quan arriben dies com moments que es van fer llistes electorals per anar al Parlament, que hi ha gent que ha d'estar disposada a tot, gent que ha d'estar disposada a deixar la seva feina, jugar-se una mica al físic en tots els aspectes, o fins i tot que hi ha gent que ha de deixar la seva feina per treballar, per l'organització, però no és com que sempre t'acabes dient gent de Reus i Tarragona. I doncs, escolta'm, com és això? Què passa amb la gent dels pobres? O quan veus quines polítiques principals treballa la CUP, te n'adones que són polítiques centrades en serveis socials com Ajuntament Gran, com pot ser Reus, polítiques d'habitatge de la ciutat com pot ser Tarragona, llavors dius, ostres, i els municipis què passa? Clar, si la gran majoria de la militància formen part de les ciutats grans, si la gent que està alliberada és de ciutats grans, té una perspectiva del món rural, que no la tenim, però no la tenim perquè, clar, jo no hi he viscut mai, jo sempre he viscut a Reus, per tant, hi ha unes coses que no les puc saber, és impossible. Llavors, internament ens hem fet un grup de treball per treballar això i la gent és una comissió de grup de treball que s'ha mogut precisament des del privat perquè la CUP també adquireixi encara més perspectiva, perquè clar, la gent que treballa als pobles més petits sí que té la perspectiva, però com a territorial no l'havíem agafat mai. Llavors, sempre passava més Reus i Tarragona que la resta, i això no, no pot ser. No? I a més, precisament els municipis petits és on més capacitat d'autogovern hi ha i on més propietari de la teva vida pròpia pot ser, a nivell de recursos, a nivell de connexió, a nivell emocional, fins i tot, a nivell de tot. Llavors, és una cosa que la dinàmica ens havia portat, perquè òbviament estem impregnats de la dinàmica del dia a dia, ens havia portat cap a un lloc on dèiem, gent, aquí no ho estem fent bé, no ho pot ser. Llavors, és una cosa que l'hem identificat i que l'estem treballant a poc a poc. Com dèiem, estem aprenent el dia a dia i a base d'error, sobretot. Una de les coses que es va fer, o una de les propostes que vam dir sobre el Banc de Terres, que el Banc de Terres per si sol no funciona. Que segurament el que havien de fer és un banc d'habitatges acompanyat del Banc de Terres, perquè està molt bé que un xaval d'horticultura li digui, mira tio, tens 5 hectàrees per oblidar les pobles, tens a la Febró i vius a Reus. Clar, potser aquest xicat no li sortirà a compte amb el cotxe cada dia. Ara tenim 4 cases abandonades a la Febró, que amb 4 subvencions de la Diputació i aprofitant aquesta pasta que té la Diputació arreglem les 4 cases, fem el banc de cases perquè hi pugui viure el xaval que té el banc de terres, aquest li costarà pocs calets, estarem gestionant el territori i ens estarà garantint el poble. Quan els vaig proposar això em van mirar així amb un ull aquí i l'altre allà i vam pensar ara ens hem de ficar a fer
i nosaltres no ho podem fer, és a més, perquè no, no tenim la possibilitat que es pugui fer. Potser si estiguéssim al govern ho faríem. Potser sí, però si estiguéssim al govern ens estaríem discutint que els pressupostos, les beques no van en un tipus d'escola i anant en un altre. I llavors aquí estaríem amb les discussions que no arribarien tampoc al final del carrer, perquè tot i així encara segueixen aprovant segons quines subvencions de la Generalitat en segons quines escoles. I que ara per fi s'ha aconseguit que no. Vull dir, ara amb els nous pressupostos, teòricament, s'ha aconseguit que les escoles que disgreguen per sexes ja no tinguin subvencions. Però imagina't arribar amb un pressupost i que... Però clar, quan tinguem 55, però imagina't que la CUP estigui en un lloc que aprovi un pressupost que digui que no, que li donem subvenció a les escoles de centre i a les escoles de centre. No, no, no ho podem. Hi ha coses que no es poden acceptar i hi ha algunes coses d'aquestes, però bueno, la guerra hi és. Som conscients que per si sol l'estiu ja no funciona a les pobles i anirem fent propostes que suposo que al final funcionaran i sobretot si hi ha gent que té voluntat currant fent aquestes coses, que al final són els tècnics, si partessin tots els polítics, per sol les institucions funcionarien. Vull dir, si partien els tècnics i més deixem els polítics no funcionarien. De la cap manera, saps? Vull dir que per sol tenim tècnics i els tècnics per no deixar totes les cases i tots els anys funcionen i van molt. Sí, però els preocupats ja l'han perdut molt bé. Bueno, òbviament ja t'haveu, però no ho agafis per l'hostat. No, però és evident que sense tècnics no funcionaria cap ajuntament, seguríssim. I sense tècnics, i només mira el govern d'Espanyol, per més d'uns anys va estar sense govern. No, però sense govern van funcionar molt de temps. I els tècnics anaven fent exactament el mateix que havíem fet a Pobert, que sense... No, si per tot deu. No, crec que la gent... Deixo-ho al correu, perquè com que veig que la gent ja ho vull interessar. Però si veiem res més... Gati, ganes, moltíssimes gràcies per venir. I ja sabeu, mails i els contactes més o menys a un o altre ens coneixereu. Per tant, teniu-vos.